Bona tarda a tothom, benvinguts i benvingudes. A mi m'agradaria començar donant les gràcies a tot el meu grup de valors perquè vés a saber si tindré una altra oportunitat de fer-ho. I bueno, és un grup que es va fundar l'any 95, estic molt contenta d'estar aquí per moltes raons. La primera per la persona que m'acompanya aquí a la meva dreta, però sobretot també per poder compartir amb un grup de persones des de fa molts anys molts moments de reflexió. Jo sí que us les vull dir totes, les persones, perquè m'agradaria no oblidar-me'n cap. La Montserrat Alguacil, són tots els que formem part del grup. El Jordi Canelles, la Maria Dalmases, que ara no hi és però que hi és d'esperit també, la Montserrat Fons, el Josep Muñoz, el Juli Palou, la Concepció Poc, l'Anna Segura, la Maraga Teixidor, l'Àngels Valldaura, l'Anna Vicente i per damunt de tots ells, el nostre mestre, en Joan Carles Mèlic. Podreu llegir una mica el que hi ha, el que podrem parlar aquests dies, però jo us voldria dir que he volgut començar justament parlant del grup i no presentant el Jordi Llobet, i espero que ell m'ho disculpi, que hagi comès aquesta inconveniència, perquè jo en aquest grup m'hi he sentit molt acollida, m'hi he sentit d'alguna manera estimada, m'hi he sentit acompanyada, m'hi he sentit reconeguda, m'hi he sentit d'alguna manera com a casa. I no volia començar, perquè de fet l'hem convidat amb ell una mica perquè ell també és una persona que treballa en la mateixa línia que treballem nosaltres. Llavors em semblava que connectava molt bé una cosa amb l'altra. En el nostre grup busquem sentit a les paraules, de fet busquem sentit a la vida d'alguna manera, busquem un horitzó de sentit, un horitzó que ens doni d'alguna manera una explicació del per què som aquí. I ens semblava que ningú més millor que el Jordi Llobet podia fer aquesta xerrada, perquè ell, d'això de buscar sentit i significat a les paraules, en sap un pou. Per això ens semblava que no podia ser ningú més que ell el que ens havia d'acompanyar. Si m'ho permet, va néixer, em sembla, l'any 47, i és un crític de literatura, filòsof, traductor, assagista, catedràtic de teoria de la literatura, literatura comparada, però sobretot no és això. No és només tampoc un erudit, que ho és, i molt, sinó que és un savi. I com diu el Lluís Duch, és un savi, perquè és una persona amb un amplíssim coneixement, però també és una persona normal. I una persona normal i corrent que té la virtut de trobar sempre, com diu, segueix dient el Lluís Duch, i fins i tot inventar, quan fa falta, sortides i solucions a situacions crítiques. I a més és una persona sàvia. És una persona sàvia perquè sap posar la seva saviesa al servei dels altres. En Jordi Llobet és un autèntic i verdader mestre, d'aquests que n'hi ha pocs. Dels mestres, en diu ell mateix, i jo penso que això se li pot aplicar molt bé, que només hi ha un tipus verdader de mestres, això ho diu ell. Aquells que parlen davant teu, aquells que parlen davant de l'alumne, d'una manera viva i que permeten participar de la seva experiència intel·lectual al deixeble. Si un professor, un mestre, no actua a favor dels seus alumnes, més li val que abandoni la feina, això ho diu ell. Per tant, ens sembla que era amb ell que l'havíem de tenir avui aquí. D'altra banda, ell també diu, ho deia en una entrevista feta a Quimera el 2003, que en aquesta vida tot es pot ensenyar, que només són necessàries tres coses. La primera, haver après alguna cosa. La segona, el desig de fer partícips als altres d'allò que un ha après, aquestes ganes de comunicar. I la tercera, saber de quina manera s'han d'ensenyar les coses als altres, per tant que siguin capaços d'entendre-les. Dit d'una altra manera, si fracassem no és l'alumne que fracassa, no és el deixeble que fracassa, és possible que sigui el mestre. Aquestes tres condicions a mi em semblava que eren importantíssimes i de fet en el grup ha sigut una de les coses que ens ha decidit que ell compartís avui l'estona de la tarda. Compartim també de ple amb el Jordi Llobet, que ensenya literatura, que diu sobre l'ensenyament de la literatura que en qualsevol acte pedagògic s'hauria de basar en dues filies, dos amors. L'amor a la matèria que s'ensenya i l'amor als estudiants que un té davant. Ensenyar perquè els altres no aprenguin no té cap mena de sentit. S'ensenya només, hi ha transmissió perquè l'altre pugui aprendre. Com haureu vist, de fet, en els currículums aquests que ara es poden trobar a la xarxa, trobareu moltes altres coses del Jordi Llobet. Trobareu que va fundar
el Col·legi de Filosofia de la Ciutat de Barcelona, juntament amb altres persones que han estat president d'aquest Col·legi de Filosofia, que ha estat en la Junta Directiva de la Societat Espanyola de la Literatura General i Comparada, que forma part de l'Associació de Germanistes, trobareu un munt de coses, però a mi em semblava que justament el volíem convidar perquè era un savi, era un mestre i era un amic. Trobareu també, i això sí que us ho vull ensenyar perquè els hem portat, aquest assaig, un dels assajos més bonics que es puguin trobar, el sentit i la forma assaig d'estètica, i una de les darreres traduccions que ha fet, Les flors del mal, de Baudelaire. És bàsicament un traductor, no té molta obra publicada, però em sembla que té molt incorporades totes les obres. Té molts premis també, però també els podeu trobar, els premis. A mi em sembla que ara el més important és que ens quedem amb ell. Us deixo doncs amb el mestre, el savi, l'amic Jordi Llobet, tot esperant que aquestes jornades esdevinguin un acte educatiu d'amor mutu que doni un mos de sentit a la nostra existència. Agnès, moltes gràcies per les teves paraules, ets molt amable i t'ho agraeixo moltíssim, i des del primer dia que el grup d'educació en valors de la UAB de la Universitat Autònoma de Barcelona em va demanar a través d'en Joan Carles i de l'Agnès que vingués aquí, em sembla que vaig dir de seguida que sí. Potser de seguida no, però sempre dic, vol dir, és que és molt lluny, sempre dic, és molt lluny. No, jo visc a Barcelona, al centre, però vaig dir molt lluny, no, hi ha metro, hi ha autobús, hi ha tot, vol dir. I llavors encara en devien parlar de vostè, no? Començament, clar. I al final, doncs clar, que vaig dir que sí, faltaria. Qualsevol cosa que estigui relacionada amb l'educació pública i privada, vaja, l'educació i la ciutadania i la civilitat i l'ètica, doncs ja sabeu que podeu comptar amb mi sempre que vulgueu. Molt bé, doncs gràcies un cop més, Joan Carles, i a tu, Agnès, i a tots els que formeu part de la Junta del Grup d'Educació, i a tots els que sou aquí presents, per la paciència que tindreu, perquè, no sé, amb el temps ja m'he acostumat a escriure les conferències, que és el que fan molt seriosament els alemanys, els anglesos, els francesos, tothom ho fa això, és aquí a Espanya i a Catalunya, vaja, a tot arreu d'aquí, on la gent doncs va i comença a xerrar i explica quatre anècdotes i se'n va a casa seva, i no, això doncs s'ha de fer sistemàticament, una mica bé, després en podreu disposar, si ja en parlarem, però queda un text, sempre queda alguna cosa. Doncs bé, amics i amigues, l'encàrrec de dir una conferència en aquesta seu sobre el tema mestre i deixeble em va omplir de goig, com ja he dit, des del primer dia que van demanar-me-la els coordinadors d'aquest cicle. Parlar de mestre i deixeble ens podria dur a parlar, en primer lloc, de les relacions entre mestre i alumne. Clar, és el cas de la primària i secundària, que no és exactament el mateix. Penso que la relació de mestre i deixeble, com ara us diré, és més aviat pròpia de l'ensenyament universitari. Un mestre i un alumne no tenen per què tenir una relació de gran cordialitat, però sí de gran amabilitat i, en el millor dels casos, de respecte mutu. Però un mestre no pretén que els seus alumnes es converteixin en seguidors de les seves doctrines, entre altres raons perquè un mestre o un professor ensenya, abans que res, no la seva doctrina, sinó una sèrie de coneixements científics o humanístics que no depenen gairebé mai de les seves investigacions particulars. Davant d'un alumne de secundària, per exemple, el mestre està obligat a eclipsar-se, si no vol que els alumnes surtin de les classes amb una perplexitat carregosa i força estèril des del punt de vista de la bona pedagogia. En realitat, el mestre o el professor, davant dels seus alumnes, està obligat a actuar. 1. D'acord amb la sentència que llegim a les sàtires de Juvenal, que diu «Puero maxima reverentia debetur», és a dir, l'alumne mereix el més gran respecte, i 2, està obligat a transmetre tot el saber que sigui capaç de vehicular, però sempre tenim present que un alumne està molt menys preparat que un mestre o que un professor per entendre coses que de vegades comporten molta complexitat i que a un alumne poden costar-li molt d'entendre. Aquí és on entra la dimensió pedagògica de l'ensenyament, que no és l'única dimensió d'aquest ofici, ni molt menys, perquè també cal afegir-hi la dimensió moral i la dimensió cívica. I aquí és on pren relleu molt significatiu la màxima que el meu professor José Manuel Blecua, de la UB, va recitar-me quan jo començava la meva carrera de professor universitari
màxima que m'ha acompanyat al llarg de tota la vida acadèmica. La màxima de Blecua, de gran perspicàcia i previsió, deia: els professors comencen ensenyant més del que saben, després ensenyen ni més ni menys el que saben i acaben ensenyant als seus alumnes allò que els alumnes són capaços d'entendre. No oblideu aquesta màxima, perquè en ella es troba la més gran saviesa i el més alt secret en l'ofici de tot ensenyant. Aquesta relació bàsica entre un mestre i un alumne, com ja he insinuat, és diferent de la que existeix entre un mestre i un deixeble, perquè se suposa que un deixeble, com ho van ser els deixebles de Jesucrist i de tots els profetes que han aparegut a aquesta terra, podria citar des de Buda, Sòcrates o Mahoma, fins als grans mestres que jo vaig tenir, com Miquel Batllori o Martí de Riquer, se suposa, deia, que un deixeble és una persona que es troba molt pròxima en esperit i en intenció de saber a un mestre determinat. Aquest tipus de relació, com he dit, ha existit al llarg de tota la història de l'educació. Sòcrates va tenir Plató com a deixeble preferit. Aristòtil va tenir Alexandre Magne com a deixeble molt rellevant en la història política. Marsilio Ficino va crear tota una escola de deixebles humanistes a la seva acadèmia florentina. Kant va ser el mestre de Windelband i Rickert. Hegel va ser un deixeble díscol i indirecte també de Kant. Hannah Arendt i Gadamer van ser deixebles de Heidegger, i així podríem anar pujant fins a arribar als grans deixebles i amics que han tingut aquests grans mestres dels últims decennis, que han estat, posem per cas, a part dels que ja he esmentat de Barcelona, Roland Barthes, Isaiah Berlin, George Steiner i d'altres, per quedar-me en el camp de les humanitats, que és el que conec una mica. Quant a la primera mena de relació pedagògica, la que existeix entre un mestre i un alumne, només afegiré el que ja he dit, que considero no solament el respecte, sinó l'amor, o si voleu la caritas, i allò que en grec se'n deia agape, com l'element primordial de tota relació educativa a aquest nivell. Com diu el títol d'una famosa novel·la d'Unamuno, amor i pedagogia han d'anar de bracet inexorablement. El mestre que té mandra de fer classes, o el professor que només pretén lluir-se davant dels seus alumnes per a més glòria de si mateix, són un mestre o un professor que no serveixen per res. Per molt que la idea us pugui semblar eclesiàstica, m'obstino des de fa temps a considerar que la vocació del professor s'assembla molt a la vocació sacerdotal. Recordeu que en llengua francesa la paraula clerc, és a dir, clerga, valia fins fa poc tant per als eclesiàstics com per als intel·lectuals. Ja sé que ara es discuteix molt aquesta visió de la pedagogia, que està atrapada en tota mena de tecnicismes i noves tecnologies típicament seculars. Però estic cada dia més convençut que aquesta òptica vocacional, en el sentit més elevat de la paraula, és la base, i potser ho serà cada dia més, per obtenir bons resultats davant d'alumnes que cada cop són més indisciplinats o més revessos. Amor omnia vingit, diu el proverbi. L'amor tot ho pot, tot ho guanya. I estic segur, com hem vist darrerament en algunes pel·lícules que potser hem considerat càndides massa a la lleugera, que si en l'educació no hi intervé aquest factor, que és d'ordre cívic i ètic, la pedagogia estarà perduda per sempre més. La recurrència cada vegada més abusiva i òbviament còmoda als mitjans audiovisuals en l'acte de l'ensenyament només és al capdavall la prova palpable que els mestres i els professors estan cansats i que ja no saben què empescar-se per aconseguir que els alumnes estiguin atents en una classe. He conegut professors de secundària que han acabat acceptant que aquells alumnes que no es treuen els audífons de l'iPod de les orelles durant la classe seguin tots a l'última fila i així almenys no representin cap obstacle per a la bona marxa de la resta dels alumnes de la classe. Això, evidentment, només és una solució parcial del problema de l'ensenyament en temps de força indisciplina. Per tornar al tema dels mitjans audiovisuals tan en voga, jo sostindria, contra la idea que una imatge val més que mil paraules, que una sola paraula sempre valdrà més que mil imatges. En l'art de la paraula, cosa que en grec es deia logos,
concepte que abraçava un camp semàntic molt ampli que inclouria els nostres mots paraula, raó i discurs, en l'art de la paraula, deia, en l'eloqüència i en el bell endreçament del discurs, en la justa exposició ben ordenada sintàcticament de les idees, en tot això resideix segurament la clau d'una educació eficaç i perdurable. En el terreny de la pedagogia, el vent no s'emporta les paraules així com així. Allò que s'emporta són més aviat les imatges, perquè aquestes de seguida queden neutralitzades pels milers d'imatges amb què topem cada dia contínuament passejant pel carrer, utilitzant el telèfon portàtil o mirant la televisió. Fixeu-vos bé que he dit portàtil, eh? No he dit mòbil. Faig un petit incís perquè no us canseu. A mi en realitat el que m'agrada és que el públic s'ho faci molt bé, en realitat, i els assistents a una conferència. No, mòbil no ho és, no ens belluga, un telèfon, allò que els italians en diuen, un telefonino, està molt ben dit, telefonino, els italians són molt hàbils per crear aquests neologismes, un petit telèfon, no es belluga, potser vibra, però no se'n va cap aquí, cap allà. No. Mòbil no ho és portàtil. Aviam si diem les coses. Oh, clar, és que això sembla una tonteria, no? Hi ha un programa a la televisió que es diu alguna pregunta més, no existeix en català això. Això en català es diu cap pregunta més, o cap pregunta, bueno, si voleu cap pregunta més. Això, fins aquí sí, ara alguna no. Cap pregunta més, vostè té cap pregunta? No, no tinc cap pregunta, ah, molt bé. Però alguna no. I així van passant coses, van sortint coses aquestes que es fan molt populars, no? No parlem ja de les barbaritats que hi havia en aquell anunci que van fer els ateus. Probablement Déu no existeix, que era una mala traducció del probably anglès. El probably anglès no és ben bé probablement, és possiblement, si es tradueix a llengües romàniques, perquè és com una possibilitat que queda. En canvi, probablement, però és més vaga. I possiblement és més que més que sí que no. Possiblement Déu no existeix. Doncs, possiblement és més que no. Bueno, es van equivocar, bueno, no ho sabien. I ja no parlem de la segona part. Diu, aleshores, diu, oblida't de, no sé, no tinguis mal de caps, i disfruta o frueix la vida. I en castellà també ho deia així, disfruta la vida. Per què no agafen un diccionari i miren, disfrutar, fruir? I el primer que posa un diccionari quan hi ha un verb, V-T-R o V-I-N-T-R, és a dir, verb transitiu o verb intransitiu. Ho sabeu perfectament, oi? Doncs bé, el verb és intransitiu. Per tant, no pot ser disfruta la vida. I ho diuen els exemples que surten en un diccionari. Disfruta o frueix de la vida o disfruta de la vida. Faltava aquest de, tampoc hi era. No. Jo no és que vagi molt a l'església, ja em perdonareu, però quan vaig veure allò vaig dir, doncs ara ja aniré. I vaig anar a resar una parròquia que a prop de casa. Vaig anar a resar i dir, Déu meu nostre senyor, perdona'm que fa molt de temps que no vinc, però jo en el fons crec en la dimensió del sagrat i el més enllà, no sé el que m'espera, tinc dubtes, eh? I si mai existissis, fes el favor de dir-los a aquests nois que posin el llenguatge ben escrit, perquè és el començament de moltes coses. Bueno, no vull pas ara que ens anem massa per les branques. Doncs bé, per contra, com deia, això dels mitjans audiovisuals, no? Que no sóc massa partidari, no? Quants segles fa que s'ensenya sense mitjans audiovisuals, no? Com l'ordinador, és molt útil l'ordinador, però quan tu dius, escolti, però la Divina Comèdia es va escriure a mà, eh? I el Quijote es va escriure a mà, i el Faust de Goethe es va escriure a mà, i tot Proust està escrit a mà, i tot fins que va aparèixer la màquina d'escriure, finals del XIX, de fet no es va popularitzar fins al segle XX, tot això es va escriure a mà, i en unes situacions, en unes condicions, una pluma que primera de canya, que era tremendo, tot quedava molt brut, després se li va acudir que aniria més bé una pluma d'au, s'havia d'anar esmolant, però era una llauna, escriure amb allò, doncs amb allò està escrit el Quijote. De manera que si amb uns medis tan rudimentaris s'ha pogut fer la Bíblia, per començar, la Bíblia, la Ilíada, l'Odissea, que tot això de fet no es va fer, no es va ni escriure, tot això es va començar a recitar oralment, i la gent que tenien molta memòria a l'època, clar que tenien molta, si no tenien, per començar, no tenien ni alfabet els grecs en temps de la Ilíada, no existia l'alfabet. És un invent fenici que els grecs van remodelar una mica i gràcies a això van poder passar, però al cap de 3 segles aquestes llegendes que anaven corrent, que eren purament orals, les van passar en un text escrit. I gràcies a això ens han quedat. Però tot això ja us dic, en mitjans completament manuals, completament rústecs i molt antiquats. Doncs bé, per contra, com us dic, el to de veu d'un professor, la seva manera d'acompanyar les paraules amb el gest,
les inflexions de la veu, l'ordre de les seves exposicions, la manera de caminar, la manera de seure, la manera de menjar en públic, etc. Tot això sol quedar gravat en la memòria d'un alumne. Fa saó, com la bona pluja, i aquest saó és la veritable garantia de rendiments molt positius en el futur. Encara afegiré una darrera consideració quant a la relació entre mestre i alumne. Vull parlar de la tirania, és paraula grega, de fet jo ara no l'estic empleant a la grega, la veritat, no, ni molt menys, o sigui que no, això no us ho hauria hagut de dir. El tirannos, que és Èdip, Èdip rei, que no, no és rei, sinó hauria posat Basileus, l'Èdip rei de Sòfocles, se li diu tirannos a l'obra de Sòfocles, perquè és, no és de la nissaga dels reis de la casa d'Èdip i Iocasta, Tebes. No és de la saga. No, el que era de la saga és el que ha matat, que era el seu pare. I de fet sí que ho és de la saga, però quan arriba com a estranger, com sabeu, arriba com a estranger. Llavors aquests que eren estrangers i passaven a ser reis d'una ciutat se'ls deia tirannos. Que no, realment és una paraula que s'ha desplaçat molt semànticament, s'ha desplaçat molt. Doncs bé, fem-la servir en sentit modern. Vull parlar de la tirania, que significa avui la intervenció abusiva de certs pedagogs i psicopedagogs en l'endreçament de l'ensenyament primari, secundari i universitari. Tingueu per cert que aquesta forma de despotisme, no precisament il·lustrat, serà vista d'aquí a 20 o 30 anys, no solament com un escàndol, sinó també com un dels grans errors d'estratègia pedagògica dels últims decennis. Els qui saben de debò com s'ha d'ensenyar a una criatura, a un adolescent, a un jove, són els mestres i els professors. Els pedagogs, habitualment, només fan que llegir llibres sobre pedagogia i envaeixen la llibertat dels ensenyants i la dignitat de llur ofici amb instruccions del tot etèries. Omplen el cap de professors i d'alumnes amb fórmules i ardits de suposat valor universal, també de suposada eficàcia, quan, de fet, cada alumne és un cas i cada classe és un problema diferent dels altres. No vull dir que no hi hagi professionals de la pedagogia enormement competents i honestos, que quedi clar. Ara he vist la línia que predomina. Jo mateix a la universitat l'any passat feia la classe, això no s'ha de fer mai, però aquests ho van fer, van obrir la porta i van entrar dos o tres pedagogs o psicopedagogs, vaja, perdoni, però estic fent la classe. No, però venim a veure com està vostè de mitjans audiovisuals i tècnics a la seva aula. Dic, mitjans audiovisuals, dic, jo soc professor. Clar, això també s'ha de tenir present, perquè una cosa és ensenyar belles arts, l'altra cosa és ensenyar com jo literatura. Dic, escolti, jo soc professor de literatura. Dic, jo és que no necessito res de tot això, ni CDs, ni CDs, potser sí, perquè hi ha coses de música i literatura que va molt bé. Però DVDs i imatges, transparències, powerpoints, tot això, és que li asseguro que no ho necessito. I dic, miri, faci'm un favor, ja que jo l'he deixat entrar i hem dialogat una mica, no solament no m'emporti més de coses, sinó que em portis les que hi ha aquí, que era un moble que tenia rodes i es desenxufava, i estava desenxufat, era aquell sí que era mòbil, però no, era portàtil també, era portàtil. Dic, escolti, portis-ho, i li vaig portar cap a la porta. I ara, què fa vostè? Sembla mentida. I tant que sembla mentida, li vaig dir. Clar, m'entens? Cada cosa al seu lloc. Segur que va molt bé per ensenyar matemàtiques, potser, no sé, matemàtiques també tinc els meus dubtes. Belles arts, segur, pintura, escultura, arquitectura, per ensenyar tot això va molt bé, molt bé. Per ensenyar filosofia, literatura, etc. És una trampa. Llavors ja mai més aconseguireu que un noi es posi a llegir un llibre si no hi ha imatges, no? Ja costa molt. Bueno, doncs bé, deixem-ho aquí. I ara passo a la segona relació, perquè aquí va haver una confusió, però jo pensava que havia de parlar de la relació així més aviat universitària, i l'Agnès em va dir, home, no, pensi que era amb els professors de primària i secundària. Dic, bueno, faré una cosa sobre mestre i alumne, i ara aquesta, que en certa manera també és traslladable a la vostra situació, però que es refereix una mica més al tema de la transmissió del saber, que és el títol que jo vaig posar, vaig donar. Llavors em va dir, no, bueno, hem canviat el títol per un... hi ha hagut un... bueno, una equivocació, i hem posat mestre i deixeble. Dic, clar, ja ho tenia preparat, i tira més cap a les condicions en què el saber es pot transmetre, no? Que és el que ve a partir d'aquest moment. Doncs bé, quant a la segona mena de relació pedagògica que he presentat al començament, la que s'estableix entre un professor i els seus deixebles,
que és una relació, com us dic, més pròpia de la vida universitària que de l'ensenyament secundari, certament, diré que sempre va significar la via més eficaç per allò que vull comentar-vos amb una mica de deteniment, és a dir, la transmissió del saber. Hi ha alguna cosa que falla sintàcticament, ja ho reparem. Com he dit fa un moment, em centraré més aviat en les humanitats, perquè és el terreny que conec més bé, però també perquè les humanitats són el camp del saber en què més han perdurat els sabers antics i en què més ha funcionat la transmissió del saber entre mestres i deixebles secularment amb tots els eclipsis que es vulgui. No vull dir que els sabers d'ordre científic o tècnic o fins i tot artesanal no s'hagin produït també gràcies a les relacions que s'estableixen en l'extensa cadena formada per mestres i deixebles al llarg de la història. Sens dubte, això també ha estat així. Sense Hipòcrates no hi hauria hagut, no hauria existit Galè. Sense Copèrnic no hauria existit Galilei. Sense Newton no hauria existit Einstein. I sense Ramon y Cajal no hauria existit la teoria contemporània de la neurona. Us he dit Ramon y Cajal, ja m'hauria agradat, però algun català. Ja n'hi ha, No és que em faltin. Però és que Ramon y Cajal té un carrer, va viure en un carrer, perdoneu, que és el carrer del Notariat a Barcelona. Si mai aneu a la llibreria del Raval, la central del Raval, aquell carrer és allà al costat, un carrer molt bonic, hi ha el Col·legi de Notaris, hi ha una placa. No hi ha tantes, total, hi ha una placa. I diu, en aquesta casa visqué Ramon y Cajal, descobridor de la teoria de la neurona, i visqué tants anys. De fet, això forma part d'un recorregut que jo vaig a vegades quan vaig a la Biblioteca de Catalunya, perquè també allà al costat de la biblioteca hi ha una placeta que hi ha un bust de Fleming, el descobridor de la penicilina. I mireu que soc d'humanitats, però clar, tinc molt respecte per aquesta gent que... Van haver de fer venir un tal Crisoloros, que va venir de Bizanci, el van contractar, un i un altre, l'altre no recordo el nom. És a dir, tot va començar amb dues persones que vivien molt lluny, que els van dir, vinguin aquí, sisplau, a Florència, a ensenyar grec, perquè volem poder llegir els textos grecs directament en llengua original. I dues persones de Bizanci van anar a Florència, només dues, Imagina, aquí ja som un centenar, no? Només dues van anar a Florència, van tenir una colla d'alumnes, sí, 10 o 12 cada any, no gaires, I tot això pas que em pas, que em pas, que em va, fins al punt que a finals del segle XV o XVI, tota persona de la branca humanística a les grans ciutats universitàries d'Europa sabia grec i sabia llatí. Increïble. I això va durar fins fa molt poc. Vosaltres sabeu que Arthur Rimbaud, que és un dels poetes considerat més maleïts de la història de la poesia, un jove bevedor, prostitucionista, o com se n'hagi de dir, tot el que vulgueu, les coses més tremendes, i després coses il·legals, venedor, traficant d'armes a Àfrica, durant el segle XIX, clar. Rimbaud, primer premi extraordinari de composició llatina al col·legi. Veritablement, allò anava de meravella. Com us penseu que Rimbaud va arribar a fer la seva poesia, que és molt transgressora, és molt diferent de tots els models que tenia? Perquè va estudiar uns models molt ben estudiats, que són molt pedagògics, en què va passar tot el segle XV, XVI, sobretot XVI i XVII, la pedagogia. Ja venia d'abans, en certa manera, però els 16 i 17 sobretot la va basar en composicions llatines, que són allò que va fer Valla, Lorenzo Valla, les Elegantiarum Linguae Latinae, em sembla, o alguna cosa així, elegàncies de la llengua llatina, exemples de llengua llatina d'una gran elegància. Ara li deia al company, en Joan Carles, ara li deia tot pujant que hi havia aquestes inscripcions, que són pròpies de tot l'hospital, que són molt pròpies del moviment modernista i noucentista de Barcelona, que no és únicament un moviment arquitectònic, és que té una cosa com de cívic, de pensar en la ciutadania, en fer-li un servei, en fer-li... I fixeu-vos, són màximes que totes elles són típicament llatines. Totes són típicament llatines. La mort tot ho vens, l'una que he llegit que deia l'almoina et farà més gran i més no sé què, aquí baix ho diu, I a la Casa de Caritat, el TCDB també, Aquesta idea de donar exemples, que són exemples de llengua i exemples de civisme, d'ètica, de moralitat. Molt bé, el primer punt era aquest, per tant, abans l'Agnès l'ha subratllat, no sé d'on t'ho has tret això, d'alguna entrevista, potser. Això vol dir que sempre dic el mateix. sempre dic el mateix, gairebé em fa vergonya. El mestre ha de tenir algun saber per transmetre, primer. Segon punt, el deixeble ha d'estar disposat a acceptar aquest saber. Pot discutir-lo, pot corregir-lo i pot augmentar-lo, tots ho sabem. Però el primer pas consistirà sempre en un acte de fe,
o una voluntat de saber que fa que el deixeble atorgui confiança al mestre i estigui disposat a ser un bon receptor del seu saber. Tercer. En tercer lloc, el saber s'ha de transmetre d'una manera operativa, de manera que passi amb facilitat del mestre al deixeble. I només en aquest punt estaria d'acord amb allò que us deia de la utilització de certs mitjans moderns tecnològics. No? És veritat, en alguns casos és molt útil. Em resistiria molt a que això envaís les aules de l'ensenyament de la llengua, sí, fins i tot de la llengua. A més que els esquemes gramaticals, els sintàctics, es poden posar això, amb transparències o amb mitjans tecnològics, la millor classe de llengua que es pot fer és parlar molt correctament al professor, dir-li a l'estudiant, fes-me una frase equivalent. Ara jo et faré una frase de relatiu. Aquell home, el qual vestia de tal manera, fes-me una d'equivalent, des del punt de vista gramatical, una frase de relatiu. Has entès què vol dir de relatiu? Has de fer servir un què, o un de què, o del qual, o la qual, etc. Ah, molt bé, doncs que s'ho empesqui, que s'ho empesqui, ja la farà. És qüestió de paciència. Estic segur que la faria, estic segur. Si dones el model, Bueno, us diré ara de fer aquelles frases tan complexes que fa Thomas Mann, bueno, aquelles frases que són de 20 o 30 línies. Un s'agafa una novel·la de Thomas Mann original, en alemany, que és la cosa més difícil que he traduït de la vida, mai més ho faré, mai més, perquè és esgotador, és esgotador. I com que tenia aquesta cosa, Thomas Mann, de voler demostrar que en sabia molt, doncs una frase que comença amb un subjecte, i ja ens comença a haver-hi subordinades, i no sé què més, no? I continua, i continua, llavors, ja sabeu que les subordinades alemanyes porten sempre el verb al final, per tant, ja et comences a perdre, i la frase acaba tenint 18 o 20 línies, com les de Proust. El que passa és que el de Proust té un altre ordre sintàctic, que és el francès, que s'assembla molt del català i castellà, del romànic, i aquest s'entén més bé. Però l'ordre sintàctic alemany, que és molt sever, et fa desconcertar-te molt. I això Thomas Mann no feia expressament, perquè els lectors diguessin, me cachis que guapo és, no? Allò, me cachis que listo és. No? Això era una prova que feien abans de les oposicions, no sé si les d'institut, no ho sé, però les universitats sí, hi havia una prova en què un havia de demostrar com era de més savi, més intel·ligent i més guapo, per això es deia així, ara us ho diré, que el seu contrincant. I l'altre la feia tothom, aquesta prova, eh? Parlant bé d'ell i malament dels altres. I aquesta prova se'n deia el me cachis que guapo soy. Se'n deia. Me cachis que guapo, això deu ser una invenció madrilenya, ja es veu, que això no es feien les oposicions fins fa 30 anys, es feien sempre allà. Se'n deia així, me cachis que guapo soy. L'encerrona era una altra prova, que era allà tancar-se, deixaven uns temes, uns llibres, una estona per anar a buscar uns llibres, etc. No, saber popular. Molt bé, és el tercer punt, doncs, que el saber s'ha de transmetre d'una manera operativa, de manera que passi amb facilitat del mestre al deixeble. Quart punt. En quart lloc, és necessari que en una societat, en una cultura o en una ciutat o un poble hi hagi unes condicions objectives suficients perquè siguin, d'una banda, respectada la figura del mestre i, d'altra banda, apreciada la figura del deixeble o de l'alumne. I cinc. Per fi, és imprescindible que aquesta mateixa societat o cultura preïn d'una manera molt especial la suma dels sabers humanístics i de tot allò que se'n deriva. Pedagogia, literatura, música, arts plàstiques, etc. Si comencem pel primer punt, els analitzaré un per un, la cosa és d'una evidència palpable. Ningú no pot ensenyar res si prèviament no ho sap ell mateix. Només puntualitzaré que molts professors es creuen que saben una cosa, però no la saben prou bé, i com a conseqüència d'això no l'expliquen bé, de manera que els alumnes o deixebles no l'arriben a aprendre. No hi ha millor manera de convertir-se en un bon mestre que dominar a la perfecció, sobradament, la matèria o el saber que s'ensenya. Un bon mestre sempre té una mena de romanent, en castellà se'n diu remanente, de romanent o de capital acumulat o sobrer que ha de superar els límits del que demostra saber a la classe. Com més savi és un professor, més bé sabrà transmetre el seu saber als seus deixebles, sempre dosificadament i amb l'estratègia que resulti adequada. Jo també tinc la impressió, no per la primària i secundària, però sí per la vida universitària, tinc la impressió que no solament com més savi sigui, més bo serà, sinó com més vell sigui. És a dir, jo crec que s'han equivocat en fer aquest pla de prejubilació, que és massa bo. La Universitat de Barcelona i l'Autònoma, diverses universitats, han fet uns plans de prejubilació, perquè hi ha molta gent de la meva generació i poca de la generació de 30 o 40 anys, o de 25 a 35 anys, diguem-ho així, i han fet un pla de prejubilació molt bo, tan bo que tothom s'hi apunta, perquè l'ensenyament universitari, com l'altre, s'ha tornat complicat. No? I s'han equivocat, perquè
Vaja, s'hauria hagut de dir, miri, li pagarem igual, però faci la meitat dels crèdits, per exemple. Però què dius aquí, fins que tingui... Ja sabeu que els ensenyants estem fins als 70 anys, els universitaris, vosaltres, no? 65. 65. Nosaltres estem fins als 70. Aquesta mesura sí que és bona, com la judicatura. La judicatura són els dos únics estaments de funcionariat espanyol. Judicatura i vida i ensenyament universitari, que pot estar fins als 70. Però se suposa que un jutge serà més just si ja té 68, 69, 70 anys, que si en té 50, i un professor serà més savi per la vida universitària també, si arriba a aquesta edat. I a més jo inclús faria decrets al revés, si pogués, si tingués la capacitat de fer-ho. Doncs escolti, si vostè es troba bé, està en bones condicions de salut, com en Martí de Riqueu va estar fins fa 5 anys, o menys, o 3 anys, ja està vellet, 94 anys, està vellet, no? Naturalment, 94. Però fins als 90, jo encara el vaig convidar a fer conferències a Barcelona, a Girona, a Mallorca, a tot arreu de Catalunya. Jo el portava en cotxe. No corris, Jordi, no corris tant, em deia. No corris tant. M'agrada molt la velocitat, molt, molt. M'agrada molt. Bé, bueno, això ja es complicaria més ara. M'agrada molt la velocitat, perquè ja sabeu que darrere nostre tenim la parca. Darrere nostre, no us penteu ara, eh? Ve la mort amb la dalla. Ve la mort amb la dalla. Tots tenim darrere la parca. Nosaltres som molt joves i us penseu que no vindrà mai. Arriba tothom indefectiblement. Jo ens penso que si corro molt, doncs no m'atraparà. Clar, i pel carrer igual, molt de pressa, molt de pressa, molt de pressa. I trobo com que és vella, la parca és molt vella, només és ossos, el damunt porta una dalla que pesa, dirà, no puc més, no, aquest senyor, el deixo córrer, no? És a dir, l'estalvio, que és la paraula molt bonica, aquesta paraula catalana, en aquest sentit, aquest senyor l'estalvio, perquè quina feinada. Bueno, Enrique estava molt bé, no? Jo hauria pogut ensenyar fins als 90 anys, i clar, als 70 ja, per força. No, devia ser dos o tres anys, allò que se'n diu catedràtic emèrit, i prou, més de tres ja no es pot. I per tant, ja va haver de plegar. Li hauria, segur que li hauria agradat, però li haurien dit, miri, que es deu cansar més, clar, faci menys classes, que hi ha poques que en fem, els universitaris, ja ho sabeu, és quasi més escandalós, però bueno, fem molt poques. Doncs faci menys encara, però faci, mantingui la presència, mantinguis en vida aquí en aquesta universitat. Això li hauria anat molt bé, a la vida universitària, però no, no, no. Bé. Doncs bé, si comencem pel primer punt, com us deia, la cosa és d'una evidència palpable, ningú no pot, això, capital acumulat, i com més savis un professor, més bé sabrà transmetre el seu saber als seus deixebles sempre dosificadament i amb l'estratègia que resulti adequada. Quant al segon punt, és evident que la història ofereix models de caire molt divers. Perquè m'entengueu, és a dir, que el deixeble ha d'estar disposat a acceptar aquest saber, perquè m'entengueu, un deixeble només estarà en condicions d'aprendre coses del seu mestre si aquest mestre està investit no exactament d'autoritat, sinó d'allò que en llatí se'n deia auctoritas. Ah, d'aquí ve la paraula autoritat, evidentment, però era un concepte molt diferent, que era més una autoritat moral que una autoritat en el sentit disciplinari o jeràrquic de la paraula. La pedagogia de Grècia i Roma, i en bona mesura tota la història de la pedagogia relacionada amb els ordes eclesiàstics, que van ser els amos de la pedagogia fins al segle XVIII, pràcticament, la paraula del mestre era una paraula autoritzada, no autoritària. És a dir, constituïa un discurs que els deixebles potser discutien, modificaven, invalidaven i tot, però que sempre era emès des de la confiança i el prestigi que despertava la figura del savi o del professor. No m'entretindré a analitzar què li ha succeït a la pedagogia europea i occidental, que també és la que conec al llarg de la història, però és evident, i molts professors ho pateixen cada dia en la pròpia carn, que en aquests moments ja no hi ha gaires alumnes o deixebles que estiguin disposats a atorgar una confiança a priorística a la figura dels seus mestres o professors. D'una banda, és un fet que l'autoritat, en termes generals, està avui molt desacreditada. Fa poc, un sergent, la setmana passada vaig llegir el diari, fa 15 dies, un sergent va ser castigat amb una falta lleu, encara que n'hi ha per considerar-la gravíssima, la qual cosa també és un símptoma de com van les coses, fins i tot a l'exèrcit. Un sergent va ser castigat amb una falta lleu pel fet que es va adreçar a un general parlant-li de tu. Qualsevol de vosaltres que hagi fet o que vagi fer el servei militar recordarà perfectament que com a herència de la milícia romana i de l'ordenació feudal a l'edat mitjana, tots els exèrcits del món estan formats per un escalafó en què un general té més autoritat que un coronel,
un coronel en té més que un capità i un capità en té més que un caporal. Això, per si mateix, no significa cap arbitrarietat. És una convenció dins d'un organigrama molt determinat, la milícia, que és, juntament amb l'Església, l'únic estament que encara conserva alguna cosa de la magnífica relació entre els estaments socials al temps del feudalisme. Ara, segurament, això, si després hi ha diàleg, algú em dirà, vostè, senyor, és que es vol reaccionar-hi, vostè està parlant de les grans virtuts d'un ordre que era enormement injust, l'ordre feudal. No, ja veureu com us ho arribaré a demostrar, que no... És a dir, només hi havia una situació d'enorme injustícia, que hi havia molts pobres i molt pocs eren rics. És a dir, hi havia una gent que no formaven part de l'estament, quasi bé, perquè m'entengueu, no formaven part de l'estament social. Eren la pagesia, però després ja fins i tot en el ram del comerç i de la mercaderia, tot estava organitzat, oficials, aprenents, etc., i anava pujant en aquest ordre jeràrquic feudal, que és pura herència de l'Església i de la milícia romana, en què hi havia unes armes, us ho diré, les relacions eren d'una cordialitat extraordinària i d'un sentit de respecte de qui mana més que tu, extraordinària. I on, a més, clar, i això també és l'important, llevat el cas de la monarquia, que és hereditària, arribava al punt més alt la persona que més ho mereixia. Així que també era una meritocràcia. I en aquest sentit no es pot dir res. És a dir, si un puja per mèrits i no perquè es diu no sé com, de cognom, doncs què més volem? No? Doncs bé, ara us ho comentaré. Això per si mateix dic no és cap arbitrarietat, és una convenció. No? El senyor feudal estava obligat a respectar i donar suport als cavallers. I un cavaller estava obligat a respectar i obeir el seu senyor, sempre que aquest senyor fos un home just i, si això era possible, savi. És la història que tothom coneix de Mio Cid. És molt alliçonador, eh? Si el Cid desobeeix en aquest llibre extraordinari les ordres del rei Alfons VI de Castella, és perquè el rei no s'ha comportat dignament amb el seu cavaller. Per contra, si llegiu les novel·les de Chrétien de Troyes del segle XII, trobareu un munt d'exemples de fidelitat absoluta entre aquests dos estaments, el dels senyors i el dels cavallers. I entre els cavallers, de fet el feudalisme més es va notar en la relació entre cavallers, és a dir, inter pares. Per tant, ja no estic parlant ara de jerarquia, sinó d'inter pares, entre semblants. La relació... És on més es va notar el tipus de respecte mutu que es tenien entre si els que estaven investits com a cavallers. No? Doncs bé, si llegiu Chrétien, trobareu un d'exemples de fidelitat absoluta entre aquests dos estaments que se senten en el fet que tant l'un com l'altre sabien estar al lloc que els pertanyia. Els uns amb gran consideració envers els vassalls, els altres amb la deguda obediència al seu senyor. Doncs bé, han passat molts segles d'ençà que es va acabar aquest tipus d'organització social, que no tenia massa d'injusta, com us he dit, sinó ben al contrari, i amb el temps hem arribat a la situació actual en què no hi ha cap alumne, o quasi ningú en general, la vida en general, que accepti fàcilment que un altre, superior seu en el càrrec que sigui, hagi de ser respectat i obeït incondicionalment. Els alumnes actuals ja no consideren que el seu mestre o el seu professor tingui més autoritat que ell, perquè no creuen que en aquest món hi hagi cap autoritat. La qüestió és aquesta, la qüestió greu. No és una qüestió de les aules, no. És la qüestió del paper que els pares juguen en respecte als seus fills, aquesta actitud de deixem-ho córrer, que és molt habitual de molts pares de criatures que teniu conflictiva, segurament. És que jo ja no puc fer res. Aquesta delegació absolutament irresponsable dels pares. Dius, vostè el que me l'ha d'educar. Perdoni, jo li he d'ensenyar les matèries, l'educació d'arribar i saludar i donar la mà i no escopir-me, per exemple, això és vostè que li ha d'ensenyar. No? Aquestes coses que sempre s'havien après a casa, no? Dels avis o dels pares. Bueno, ja us dic, no és una qüestió únicament de les aules, no. És molt general el fet que ningú pensi que ningú et pot ensenyar res. Ningú creu que ningú sigui més savi que ell i li hagi d'ensenyar res. Molt bé, els alumnes actuals, doncs, ja no consideren que el seu mestre o el seu professor tingui més autoritat que ell. Es tracta d'una forma d'anarquia inèdita en la història, perquè els bons anarquistes, que sens dubte tenien com a divisa, ja les veu, ni Dieu ni maître, ni Déu ni mestre, o ni Déu ni professor, ni Déu ni... Bueno, mestre en el sentit francès, no? Ni preceptor, ni Déu, ni ningú, que ningú m'hagi dit res. Aquests tenien clar, aquests anarquistes, que tota autoritat il·legítima havia de ser substituïda per una assemblea de ciutadans que s'autogovernarien amb enorme respecte mutu. És a dir, els anarquistes del segle de finals del XIX i primers del XX, d'això a part els
violents, no és el mateix, no és el mateix ser anarquista que ser terrorista, són dues coses molt diferents. Per tant, els anarquistes, aquests, home, aquests està ple, gràcies, està ple de societats encara de fonamentació anarquista, es reunien per governar-se entre ells, diguem-ho així, perquè semblava que aniria més bé el barri i la comunitat de veïns, o més aviat eren coses d'associacions veïnals i així, que si es delegaven amb autoritats exteriors al propi barri, no? És a dir, que no tenien res de destrossaires, ni molt menys, no? En aquest moment, doncs, com us deia, el problema és un altre. L'anarquia de la classe estudiantil, en especial a l'ensenyament secundari, mai podrà derivar en un règim assembleari disciplinat i ben organitzat. Es tracta d'un desgavell elemental, sense cap fita ni cap altre propòsit que rebutjar l'autoritat i fer la màxima gresca possible. És probable que aquest fenomen, molt escampat a tot el món occidental, sigui una conseqüència, i ara no us esvareu, de la desaparició de l'ordre del sagrat, del que anomenaria l'ordre del sagrat, que no vol dir de Déu, o de la religió. L'ordre del sagrat, hi ha alguna cosa que és important. En les nostres societats, per exemple, morir-se, perdoneu que torni amb aquest tema, per exemple, morir-se. Abans, els nens, quan jo ho era, vaja, no ens pensàvem que ens haguéssim de morir. Després això va durar fins, veies nois ja de 17, 18 anys que també encara es pensaven que ens havien de morir. Ara conec molta gent que en té 40, 50 i també es pensen que no es moriran mai. I això ja és més escandalós, això és més greu. Perquè si ets una criatura, no has vist morir ningú, penses, bueno, això... No un dia anava per un camí, allà al mas de Can Llobet, a l'Empordà, i en un camí a la Cuneta hi havia la carronya d'un gos. Tenia 7 anys, i li vaig dir a mon pare, pare, això és la mort? I el meu pare era enginyer. Els enginyers són gent molt intel·ligent. És el meu pare, què us he de dir? Els enginyers són molt intel·ligents. El meu pare, però que vull que tenen alguna cosa de filosòfic, almenys els d'aquella època, com els matemàtics, em va dir, no ben bé, fill meu, van dir, és això, però en els éssers humans. No, això està molt bé, Això és una lliçó molt seriosa. No ben bé, perquè un animal no ho sap que s'ha de morir. Cap viure ésser humà, si ho sap. No ben bé, fill meu. És això mateix, però en els éssers humans. Vés pensar, Déu meu, m'espera. Ja està, jo vaig ser precoç en aquest sentit que un dia moriria. Jo ho lamento molt perquè hauria pogut ser més feliç si no hagués començat a pensar fins que es va morir l'avi o l'àvia, que va ser més tard, no? Però clar, que ja em van dir això, doncs ja des dels 7 o 8 anys ja començant a llegir Ciceró i aquestes coses que s'han de llegir, no? Per Montaigne, tot això, bueno, per Marc Aureli, tots els estoics que sempre donen fórmules per tenir una vida digna, perquè tenen present que un dia s'acaba. Per això, ara troba gent de 40, 50 anys, tan feliç, 60. Ah, vinga, gresca, vinga. Vinga a veure. Vinga a donar la volta al món. No, jo una vegada amb uns d'aquests que realment es consideren absolutament eterns, però us ho asseguro, ja tenen una certa edat, els vaig dir, jo us ho diré perquè doneu tant la volta al món. Dic, perquè en el fons, encara que no vulgueu pensar en el més enllà i en la mort, aneu fent un viatge cada vegada més extens, més llunyà, preparant-vos pel que serà més llunyà de tots. Que serà l'anada al més enllà. I per això comenceu a fer aquestes coses cada vegada més. Un comença anant a Granollers, per exemple. Jo tinc un fillol, i tinc un fillol i me l'estimo molt. Un va a Granollers, després ja va a Berga, després ja va a Andorra, després va a París, després va al nord d'Europa i després va als Estats Units. I després ja va a l'Orient, i després ja comença a fer tota la volta, etcètera, vaja. Però fixeu-vos bé que la idea aquesta de desplaçar-nos, que va una mica amb el poder adquisitiu que tenim, és clar, quan som jovenets no podem anar massa lluny, no? Vas pujant, no? I no és ben bé per mort de veure coses exòtiques, perquè n'hi ha d'exòtiques aquí a la cantonada, només cal anar a Extremadura o a Andalusia. Home, coses exòtiques aquí a Espanya n'hi ha les que vulgueu, n'hi ha moltes, moltes. Exòtiques, allò com el de Tailàndia, molt exòtiques. Però no, la gent ja ha agafat... Jo els vaig dir això una vegada, i aquest era un grup d'amics meus que passaven les típiques diapositives després d'un viatge, una cosa avorridíssima per la gent que assisteix a això. Passaven això, i els vaig dir això, i es va quedar tan perplexos que van dissoldre la societat. Mai més han viatjat. Ara van només amb l'Alzina Garells, van a Igualada, van a Valls... Ara no ve, que després aneu al país, que és on s'aprenen les coses del país, que és el que et dona
Aviam, és que és curiós, eh? No és el que et dona identitat al país, que això és el que, això és el pensament, ja sabeu de quin és aquest pensament, eh? Que ha perdurat, ha durat molts anys a Catalunya. Ha durat molts anys, però aquesta idea que del país té una identitat, no, home, no. Tot això que passa en un país, que és d'ordre folclòric i de cultura popular, a qui dona identitat és el que ho viu. Amb ell li dona identitat, formo part d'un poble. No, el poble no, el poble no tenen identitat. El poble és una cosa molt escampada, que a més no té res a veure. No té res a veure. No té res a veure, perdó. La sardana, per exemple, ja ho sabeu, és un invent empordanès. I ara, perquè tot el Catalunya tingués la identitat, no sé què, van intentar que la sardana, i ho van aconseguir, que la sardana arribés fins al Delta de l'Ebre. Mai s'havia ballat sardana al Delta de l'Ebre, mai de la vida. Els castellers, és un invent del Camp de Tarragona. Van fer igual pel revés. Els conec molt bé, els conec a tots. Els governs anteriors, eh? Els governs anteriors. Són campanyes premeditades, eh? Fer baixar la sardana, fer pujar els castellers. Doncs que tothom tingui tot. Tothom tingui de tot, eh? I fer pujar els calçots i fer baixar els fesols de l'Empordà, etc. No, fan unes coses i llavors es crea aquesta... Això és fals, perquè això un bon dia s'acaba, eh? Quan s'acaba la propaganda s'acaba el fet, perquè un poble sempre ha tingut, un poble de Catalunya, les seves tradicions, que el Vendrell o la Valls és el castellers i a Figueres és la sardana. I sempre ha sigut així i no es pot canviar així com així de cap manera. Per tant, com us dic, és la identitat de cadascú que es fa en relació amb coses que comparteix i diu veritablement. Aquí em sento a casa, no? veient aquestes coses, m'identifico i em sento a casa, que de fet és el que un enyora quan se'n va a l'estranger. Quan se'n va a l'estranger, enyora, no, és que no ho diríeu mai. Jo quan vaig anar a Frankfurt a fer el doctorat, al final me'n vaig haver de portar una casseta amb sardanes. Jo que no sóc gens ultranacionalista, no vull dir que no sigui catalanista, però ultra no ho sóc. I me'n vaig emportar una casseta amb sardanes, que m'enyorava de la música popular catalana. Que és molt bonic la sardana. Stravinsky ho va dir del timbre dels instruments, la tenora, el fiscorn, aquests instruments de vent que són molt particulars. Li va dir, a qui li va dir? En Toldrà, a l'Odre Toldrà, que va ser el director d'orquestra de Barcelona després de la guerra. I això potser li va dir abans de la guerra, vaja. O en Casals, potser li va dir, vostès tenen una combinació tímbrica, hi ha la berra, hi ha el flabiol, hi ha el tamborí, tot el que són els instruments sardanístics, que bàsicament són de vent perquè es pugui sentir en un lloc públic, no són de corda, són de vent, que són més sonors, no? Però tenen una combinació tímbrica de les més extraordinàries que he sentit a la vida. I Stravinsky encara deia una altra cosa, deia, la cançó popular catalana, com el cant dels ocells, que en Casals li va tocar, i això segur, se li va dir en Casals. Va quedar parat en l'Stravinsky i va dir, miri, li he de confessar que només conec una cançó popular de tot el món, que en sabia molt, de folclore, en l'Stravinsky, només en conec una, i que és russa, ell ho era, clar, que potser és millor que aquesta, però pujava aquesta. No conec cançó més extraordinària, seria la segona del món, eh? Només conec una cançó russa millor que aquesta, després ja vindria aquesta que vostè m'acaba de tocar, que no era d'ell, eh? Era popular, és popular. Ara la toquen els enterraments, no ho acabo d'entendre. Us he fixat? El Barça, eh? El Barça, perdó? El cap del Barça, quan s'ha mort algú toquen el cap dels ocells. És melancòlica, però bueno, totes les sardanes ho són, també. I tot Catalunya és melancòlica. Catalunya és un país melancòlic. És un país de geni. És un llibre d'Aristòtil, el trobeu a les llibreries. La relació entre el geni i la melancolia. No es pot fer més gran elogi d'una persona i d'un país. Diu, la gent i els pobles de geni són melancòlics. Clar, bé, pensa molt, això. I a canvi, que estan tot el dia ballant, aquests no són melancòlics, perquè no tenen temps de posar-se tristos, clar, estan... No, és un país molt particular, l'antropologia catalana, caram, aquí encara hi ha molt de terreny per córrer. No, si no avanço no acabarem mai. Doncs bé, com us deia, a mi em sembla que això és una conseqüència de la desaparició de l'ordre del sagrat a les nostres societats, perquè és un fet que mentre la religió va tenir un paper preponderant en l'ordre simbòlic de les comunitats, també es va mantenir aquesta relació disciplinada entre les diverses capes o sectors d'una societat. I fixeu-vos bé com la gran crisi entre capes socials, la més gran que hi ha hagut a la història dels últims segles, vaja, o potser de la història d'Europa, eh? Que és la lluita entre burgesia i aristocràcia, al final de l'Ancien Régime i el començament de la Revolució Francesa, va comportar també immediatament la retirada dels estaments eclesiàstics. És a dir, la primera cosa que va fer França quan va guanyar la revolució, vaja, després de les dues etapes primeres, ja en temps de l'imperi napoleònic, va ser laïcitzar l'educació.
que és el que és això, per la qual cosa no deixen ni que les noies musulmanes portin el mocador, que ja és un cas extrem això, eh? En realitat hi ha noies, les monges bé van amb el seu uniforme, i hi ha noies que porten un escapulari, ningú els hi farà creure, eh? A mi no es pot portar el mocador, perquè ho tenen com una cosa molt, molt sagrada, els francesos, que l'educació sigui laica, això és una cosa d'àmbit familiar i privat. De tota manera, bé, això, van a junt. De tota manera, ja us dic, com us comentava, l'ordre del sagrat pot quedar de moltes altres formes. No estic parlant de l'ordre eclesiàstic. Tenir la idea que hi ha alguna cosa que és transcendent, no? que això està lligat amb el concepte dels valors. Els valors són una cosa que són a priorísticament transcendentals, per entendre's. Són uns valors que, escolti, jo crec en el valor de la bona educació. Per què? Vostè ara em demostrarà. I per què és millor això que la mala educació? I escolta, si hem de començar a discutir per què és millor la bona educació que la mala educació, no perdem el temps. És dir, això no és cap, com deien els llatins amb lògica, lògica aristotèlica, no és cap petitio principi, eh? Quan es posava un silogisme, és a dir, l'entrada d'un silogisme ja era falsa. No, l'entrada d'aquest silogisme ja és bona. És millor la bona educació que la mala educació. I com que és millor la bona que la mala, el que hem de fer és educar per la bona educació, etcètera. Aquests serien els tres punts del típic silogisme aristotèlic. No? No és cap premissa falsa. Ara és un valor, és veritat, és un valor. La gent l'ha de compartir. Fixeu-vos bé que en la gran pedagogia noucentista catalana dels anys 20-30, que va arribar fins a la Rosa Sensat i moltes encara tendències pedagògiques que encara són vives aquí a Barcelona i a Catalunya, aquests valors eren sagrats, és que s'ha de dir així, el civisme, l'amabilitat, l'educació, el respecte. Entreu a les escoles Ramon Llull d'aquí a l'entrada de Barcelona per la Diagonal d'Aragó, aquests grups d'en... Ja em comença a fallar la memòria amb els anys, de l'arquitecte, bueno, no me'n recordo, i el mateix arquitecte que va fer els de, que hi ha al carrer dels Àngels, a sota del Magma, és del Magma. No em ve el nom, l'arquitecte, és ell mateix, va ser el mateix, i va fer més coses. Però aquells grups escolars, aquest edifici mateix, que això ja no és noucentisme, això és anterior al noucentisme, és com una barreja aquest edifici. Però els edificis així noucentistes pròpiament educatius són una lliçó només d'entrar-hi. És a dir, tu entres aquells que els conec més, tant més pel meu barri, el del carrer dels Àngels, entres, hi ha una mica de fonteta, hi ha un angelet amb galtones, treu aigua, el soroll de l'aigua, uns papirs a l'aigua. El papir és una planta, ja ho sabeu, que d'on es feia abans el paper, per això el paper es diu paper. Tallaven la tija del papir i amb això es va fer tot el jeroglífic, tota l'escriptura egípcia està escrita sobre aquesta planta, que es premsava, s'assecava, s'hi posava una cola, etc. I es podia fer servir per escriure. Era fràgil i se n'han conservat molt pocs, però va anar més bé el pergamí després, com sabeu. Doncs això, uns papirs, és una lliçó. Jo estic segur que un nen entra en aquest col·legi i ja només de veure allò, les escales que pugen en dos rams d'escales, eh? D'una elegància que sembla l'òpera de Viena, vaja, una cosa així, eh? Sí, home, l'òpera de Viena, per exemple, aquestes coses semblen una tonteria i no ho són. Quan els arquitectes de l'òpera de Viena van dir com ho podríem fer perquè es posés de relleu l'elegància de les dames vieneses, els homes menys, perquè van vestits sempre igual, els homes són enormement avorrits quan es muden, eh? Quan van a l'òpera, el frac i tots són iguals, les dones no. Les dones no, hi ha tota una varietat. No. Doncs com ho podríem fer perquè les dames vieneses realcin la seva elegància, tot pujant i baixant les escales, tot baixant-les. Pujar sempre és més... Però vaja, també es pot fer pujant. Doncs van fer allò, en català se'n diu l'estesa. L'estesa de l'escala és el llarg que té el lloc on es posa el peu. I molt poc altes, que això s'ha de dir l'altura, o no sé com se'n diu. O contraestesa, pot ser. En fi, la paraula que prima és l'estesa. Per tant, escala molt llarga, per posar el peu, i molt poc alta, de manera que puges amb una solemnitat extraordinària, per veu. A diferència d'una escala d'aquelles d'una casa de pagès petitona, una masoveria, que has de pujar allà com pots, que penes i cap al peu, i que no pots, si no pots pujar i baixar amb elegància una escala així, és impossible. En canvi, una escala que té això, pots baixar, i a més que tot molt regular, que no hi hagi cap irregularitat amb les mesures. Sou un bon arquitecte, i vosaltres direu ara, però escolti, però això què té a veure? Oh, clar que té a veure, però com que tot té a veure en el terreny de les arts i humanitats i lletres i fins i tot de les matemàtiques, home, tot està interrelacionat. Doncs un bon arquitecte també ha de pensar en com resoldre això, l'efecte que farà la gent pujant o baixant unes escales d'un edifici tan simbòlic com és una òpera. La sala Pleyel de París ho va copiar.
que jo vaig anar amb el centímetre i vaig estar mirant. Sí, va dir molt d'interès amb aquestes coses, estic molt d'interès. Vaig anar primer a les de Viena, perquè no, expressament no, ja hi era. Vaig anar a Viena, vaig mesurar, vaig prendre les mesures i vaig anar a l'òpera, perdó, a la Garnier. L'òpera Garnier, que és la gran òpera de París, ho van copiar, no, perquè els de Viena ho van fer magníficament bé. És extraordinari. Doncs això, bueno, això va... en Godoy era l'arquitecte. Aquest Godoy que va fer aquests edificis tan macos que hi ha aquí, pedagògics, i és això, ja només el concepte de fer un edifici tan bonic, tirant a neoclàssic, aquestes coses és curiós, però totes les solucions d'aquests problemes, les que tenim ara en tants ordres del saber, es resolen per la via neoclàssica, o tornant als clàssics, no tornant als romàntics. No. Com us ho diria? És educa més veure la façana del Teatre Nacional de Catalunya, que és neoclàssica, que veure la façana de la Passió de la Sagrada Família. Us dic en sèrio. Sí, sí. Vosaltres poseu amb un nen, nen, mira, ara, digue'm tu, mira això. Ai, Déu meu, la Sagrada Família. Ai, Déu meu, és molt a prop d'aquí, que sí. El nen, pobret, s'espanta. Oh, quina confusió. Escolti, però sóc un carà aquesta torre al damunt del cap, No, no, fill meu, no, ja fa molt de que s'aguanta. Cap i clar, un frontó clàssic, un escriptor diu, tranquil·litza molt. No us passa a vosaltres? No esteu més tranquils quan veieu el Partenó d'Atenes que quan veieu una cosa barroca o una cosa modernista? Tranquil·litza molt. Hi ha cues allà a la Casa Batlló, al Passeig de Gràcia, de japonesos. Jo els interpel·lo en anglès, que en saben tots. I els dic, escolti, què es pensa que és important aquest edifici? I diu, oh, surt a la guia. És una edició equivocada. Dic, el que és important és el d'aquí sota, que hi ha la Casa Batlló, que és aquella com flamenca, que em sembla molt més bonica i molt més molt interessantíssima, vaja. Dic, no, està equivocat, és aquesta. I se'n van cap a l'edifici del costat i així ja aconsegueixo doncs, una mica una certa victòria pel prestigi arquitectònic de Barcelona. Perquè això s'ha posat de moda. No. És com una marca, no? Barcelona ja és una marca. Aquest eslògan em molesta molt, la millor botiga del món. Això no, al final ho diré, això sí, al final surt. La millor botiga del món, no pot ser que una ciutat sigui definida així, no? Els noucentistes s'haurien posat les mans al cap. No? Si el que volien els noucentistes, el que volia Eugeni d'Ors, que diu el glossari contínuament, és que Barcelona fos l'Atenes, com l'Atenes, com? L'Atenes de Pèricles, com la Florència dels Mèdici. No, això és tenir bons models, que sigui una bona botiga. I, clar, és molt poca cosa, És molt poca cosa. Ah. En fi... Doncs bé, també és possible que aquesta pèrdua quasi total de l'autoritat als nostres dies sigui la conseqüència del mal ús que han fet de la democràcia, que és un altre tema a reflexionar molt, els representants i parlamentaris d'aquest sistema polític, el qual, d'altra banda, és sens dubte el millor que pot tenir una societat, això d'acord. Però tothom sap què significava la democràcia en temps de Pèricles o en temps de Ciceró i també, perdó, sap tothom què significa avui dia. Les coses han canviat substancialment i potser haurien de començar a buscar un altre nom per al sistema polític que predomina avui a les nostres societats cultivades i occidentals. De fet, són una plutocràcia, En realitat s'han convertit en una plutocràcia, que és un fenomen que estava estudiat des de la sociologia política del segle XIX, ja estava perfectament estudiat, d'on parlem ja. Marx va donar una altra sortida, Marx va preveure, vaja, una altra sortida que es va mig realitzar i va fracassar, Això és una evidència. Va preveure una altra sortida, que és la societat socialista, el comunista socialista. Però tots els actors liberals i socialdemòcrates ja ho van preveure també això, que no es podia aguantar i que derivaria inevitablement en plutocràcies, que és el cas que veiem avui dia dels escàndols econòmics que afecten a tots els partits. Habitualment, quan estan al poder, afecten a quasi bé tots. La gent aprofita, que són uns quants, una minoria, que ho remenen tot, i llavors comencen a remenar més coses del compte. No? Bueno, s'hauria d'estudiar quina paraula, però és evident que aquí hi ha una altra qüestió, que també és tema de, més aviat d'una escola de ciències polítiques. No? Què passa amb les democràcies actuals? Sí, perquè és el millor sistema possible, però que eren millors fa temps que ara. Vull dir, pot ser millor del que... Està derivant en una altra cosa que no correspon exactament al que s'entenia. Bueno, Aristòtil ho deia també molt clarament a la política. Deia, és bastant difícil de pensar que pugui funcionar bé una democràcia en un lloc amb més de 10.000 habitants. Molt savi, Aristòtil. Fixeu-vos bé, per què van bé les eleccions municipals? Perquè són de llocs on tothom es coneix. De pobles petits, de pobles 3, 5.000, 4.000, 10.000 habitants. I això és el que tenia Atenes.
Atenes ciutat, perquè clar, Atenes era ciutat-estat i per tant la ciutat tenia això, l'estat tenia totes les terres de l'Àtica, que arribaven fins bastant lluny, fins a Marató, per exemple, és a dir, uns 40-50 quilòmetres a la rodona, i per tant en total hi havia 200-300.000 habitants a l'època d'Aristòtil, 200 o 300.000, però Atenes 10.000, i doncs clar, ell es va fixar en això i va dir, aquesta mesura és bona, o potser ja en començava a tenir més. De fet, el segle de Pèricles, que el tenim molt aixecat, molt elevat i molt, molt bon concepte, és l'inici de la decadència de la democràcia trenca. Per això van condemnar, que ja, bueno, ja havia començat, feia una generació i mitja, perquè el concepte, no hi ha cosa més democràtica que el tipus de diàleg socràtic. Tu què penses d'això? Ah, vols dir que no serà? Ah, potser sí, tens raó. Ah, no, això no tens raó. Llegiu-los, perquè són un exemple de diàleg, de toma i daca, que són preciosos, no? Són preciosos. Doncs Aristòtil d'això fins a 10.000 habitants, després és veritat, però això es comprendeix amb una cosa molt, molt estranya, molt difícil. Doncs bé, deixem-ho estar això, perquè com us he dit seria motiu d'una altra conferència. El cas és que els professors avui no estan investits ni d'autoritat, ni d'auctoritas, que era l'autoritat moral o sàvia en el sentit llatí. Això, com pot suposar-se, abocarà l'ensenyament a un fracàs inevitable, especialment el sistema educatiu públic que tothom preveu. Ja m'excusareu que sigui bastant pessimista, però veig bastant difícil. És a dir, no, jo no en sé gaire de pedagogia ni de... I clar, he estat més aviat relacionat a la universitat que al món de l'ensenyament secundari. Però clar, el gran factor que falla no és el dels professors, que és el que va més bé, és el de l'alumnat i aquest en relació amb el cos social d'on prové. Aquest és el gran problema, és que hi ha una disfunció entre la bona voluntat, perquè no es pot dir d'altra manera, la gran i bona voluntat de la massa de professors, que és molt significativa, que és molta, i la resta, que no són únicament els alumnes, la resta són els alumnes més tota una xarxa de comunicacions, d'impressions visuals, de mitjans de distreure's, la constitució de la pandilla, que és una cosa a la meva època no existia. Nosaltres teníem una colla, la colla, ja es deia d'una altra manera, per començar. I bàsicament el que fèiem era anar a fer excursionisme, que és molt allisonador. I portàvem aigua a la Cantimplora. I ara, mireu, ara ja és la pandilla i aigua no, aigua de cap manera, ja sabeu què porten. Molta música, quan fèiem excursió, la natura, hi ha molt de silenci, el foc de camp. Ja sé que tot això és molt antic, i diu, escolti, vostè al damunt passava jo escalf. Bé, doncs sí, no ho vaig passar malament, no. El foc de camp es parlava molt, no? El soroll del foc, molt poc, fa molt poc soroll del foc, no? Quan peta una mica les branques de pi, hi ha fusta que no peta, a més, Com la... N'hi ha que peta i n'hi ha que no, l'alzina peta menys, el roure menys encara. També m'he preocupat d'aquestes coses, preocupo molt de tot, estic molt preocupat per com peta la llenya. Sí, sí, sí. O és que és molt perillós, si te'n vas de casa i deixes la llar de foc encesa amb una branca de pi, se't pot cremar la casa, i amb una d'alzina no. I d'olivera encara menys, d'olivera encara menys. Total, que hi havia silenci, es podia parlar, no? Ho veieu, es podia parlar, entre nosaltres podíem comentar mil coses, bé, a més no teníem res més que fer, no? Però ara no. On van els nois? No van a la natura, van al medi urbà. On van del medi urbà? El lloc més sorollós de tots, la discoteca. Esclar, i així, i tot això, ja no poden ni parlar entre ells, els nois, i després totes les relacions sexuals que es deriven del contacte que es té a les discoteques està aviciat, diguem-ho així, d'entrada, per una manca de contacte verbal. Per força, perquè no n'hi ha manera de... No cal ser sord per no sentir res. La música està tan forta que la relació de seducció s'estableix per la via de l'olor, de la visió, del tacte. Ja ho sabeu perfectament, suposo, vaja. I si teniu fills d'aquesta edat, doncs... Bé, els vostres fills deuen ser estupendos, segur. No ho deuen ser, no, ho són. Jo ja només em refio, jo quan veig un nen així que em està a punt de donar-me una bufetada pel carrer, sents que ja t'has de preparar, que et tiraran alguna cosa, una fletxa, una... Dic, nen, el teu pare és mestre? No, me'n vaig corrents. Diu, sí, si és mestre, dic, molt bé. Si és mestre, ja podem parlar tu i jo. I pots parlar, clar. Teniu l'ofici més bonic del món. Veiem. És el més ingrat, és dels més ingrats que hi ha en aquests moments. No us desanimeu, és molt ingrat, jo ho sabeu molt bé, però és el més bonic del món, el més bonic.
Estic molt content perquè he vist els índexs de la Universitat de Barcelona, dels que s'han apuntat a la Facultat de Magisteri, i hi ha molta gent, més que lletres, més que història, filologia, geografia i filosofia. A Magisteri hi ha com uns 3.000 matriculats que estan en primer. És molt bon senyal, però molt, perquè, com us diria, hi ha molta més gent que vol ser mestre que no pas al Seminari Conciliar de Barcelona, al carrer Diputació. Està buit. N'hi ha 5 que volen ser capellans, però en canvi hi ha 3.000 que volen ser mestres. I ja us he dit que venia a ser el mateix, o sigui, ja puc estar tranquil. També ser el mateix, no us ho diran capellans. Monges més, és curiós, Monges ens ho més. No us ho diran capellans, però sortiran mestres, que ja està. I com que el món s'ha secularitzat en aquest sentit, doncs cap problema. La qüestió és que hi hagi algú que sigui educat per educar els altres i que tingui consciència de l'enorme responsabilitat que significa això, no? Ja ho sabeu, què us he de dir, no? Doncs bé, pel que fa al tercer punt, és a dir, que el saber s'ha de transmetre d'una manera eficaç, ja he dit prou coses com perquè no calgui que m'hi aturi. Només és eficaç un saber basat en la saviesa sobrada del mestre i només és eficaç, com ja he dit, tot saber que es transmeti acompanyat d'una enorme dosi de caritat, d'amor o de simpatia del mestre per l'alumne, d'un costat, i de respecte per la figura de l'ensenyant, de l'altre. Quant al punt que fa 4, és a dir, la necessitat que en una societat es donin prou condicions objectives perquè sigui respectada la figura del mestre i sigui apreciada la figura del deixeble, només puc incidir en coses que també he dit prèviament. Si l'organització social, en termes generals i a tots els seus nivells, ha desacreditat les relacions de jerarquia, o si s'hi han desacreditat, el que sigui. Si ni tan sols els parlaments democràtics donen exemple d'un respecte mutu, d'una atenció escrupolosa envers la paraula de l'altre, si la vida política de molts països assisteix quasi amb incredulitat a tota mena d'estafes, enganys i mauleries, si la vida econòmica, que teòricament en tot sistema democràtic, ha de servir el benestar de la població, més aviat ha servit des de fa temps per l'enriquiment fraudulent dels amos de les finances, llavors es pot entendre que aquest comportament, per pura capil·laritat, hagi passat a molts altres nivells inferiors de la vida pública. L'ensenyament entre ells, enteneu? Aquesta degradació dels que haurien de significar el bo i millor, que era clar, el gran concepte grec i llatí, ja no de l'ensenyament, no, de la política. El senador era un home, per definició, d'edat, savi, eloquent, moralment impecable, etc. I si en feia alguna, d'aquestes que veiem que se'n fan ara cada dia, que robava uns diners o subornava algú, es feien les mateixes coses que ara a petita escala, doncs les mateixes, el mateix tipus de tripijocs, era condemnat a mort. Era gravíssim, era gravíssima com se diu la figura aquesta, de prevaricació. La prevaricació era considerada gravíssima, almenys l'ostracisme, és a dir, l'expulsió de la ciutat, de la ciutat romana, o de l'imperi. No, de l'imperi no, de Roma. I ens anar-se no sé quants quilòmetres. Doncs bé, per fi, pel que fa al cinquè i últim condicionant per a la bona transmissió del saber, és a dir, que la societat treï d'una manera molt especial la suma dels sabers humanístics i de tot allò que se'n deriva, pedagogia, literatura, música, arts, etc. Pel que fa a aquest punt, començaré posant un exemple comparatiu perquè tot resulti clar, que de fet ja ho he comentat. La Florència dels Mèdici, posem per cas, constituïa una societat relativament injusta des del punt de vista polític. No oblideu que és la Florència que acabaria generant les figures de Maquiavel i de Savonarola, però aquesta família, la de Cosme, que era l'avi, i Lorenzo de Mèdici, com la família de les Gonzaga a Màntua, que és la família de Sant Lluís Gonzaga, o la dels Visconti, a Milà, que és la família de Luchino Visconti, el que feia cine, però és la família que ve del segle XII o XIII, i que van ser els senyors de Milà. Doncs aquests van crear un clima a les seves respectives ciutats-estat, que és l'organització que tenia Itàlia, que no es va unificar, com sabeu, fins al 1870 i escaig, o potser abans que Alemanya, però vaja, cap aquí, a mitjan segle XIX. Va trigar molt Itàlia a unificar-se, molt més que Espanya. Doncs veurem, aquestes van crear un clima a les seves respectives ciutats-estat procliu al conreu de les lletres i de les arts d'una eficàcia tan extraordinària que sense ells, i malgrat les figures tan grans dels més antics Dante o Petrarca, que són anteriors, avui no tindríem, sense aquest suport de grans famílies que dominaven la situació en una ciutat, no tindríem ni la Capella Sixtina, això encara
ara ho puntualitzaré, però això no és civil, per entendre'ns, això és un encàrrec papal, el papa Sixte. Ni les cúpules de Brunelleschi, això sí que no ho tindríem, ni les figures fonamentals de Lorenzo Valla, els grans humanistes, no? Marsilio Ficino o Pico de la Mirandola, el que fa el gran tractat sobre la dignitat de l'home, ni les traduccions a llengües vulgars de la major part dels clàssics grecs i llatins, des de Plató fins a Plutarc, des d'Aristòtil fins a Llucià, ni res de res del que ha donat una glòria immersible a diverses ciutats del nord d'Itàlia. Per què en Cambó, als anys 20, va crear la Fundació Bernat Metge i va voler que Catalunya tingués, i encara ho tenim, i ara està als quioscos, hi ha molt bon preu, tinguéssim uns quants, tinguéssim una col·lecció de grans clàssics grecollatins traduïts al català. Va imitar una idea dels Medici, que va agafar Marsilio Ficino i li va dir: et pagaré tant diners perquè em tradueixis tot Plató del grec al llatí. El llatí sí que ja el tenien, i després al damunt ho van traduir a l'italià també. No sé si l'edició de Lorenzo Veneto, des de 1484, i que jo l'he vist a Barcelona en una casa, i per poc caic d'esquena, l'edició políglota de Lorenzo Veneto de 1484, dels diàlegs de Plató, grec, llatí i italià, no sé què és trilingüe, de Ficino. Doncs clar, Cambó va dir, doncs farem el mateix, i ara sabia fer, clar, perquè ara ja ningú parla llatí, s'ha de traduir tant els grecs com els llatins al català. I ara tenim quasi 400 títols, eh? Sabeu quants països tenen això al món? No arriben a la mitja dotzena. Estats Units, que és la col·lecció Harvard, Oxford, que és una col·lecció no massa útil, perquè només porta el text original, o sigui, només en grec o només en llatí, que és la Loeb, la Vidé, que és un nom d'un gran humanista francès, Guillaume Vidé, francesa, i la Bernat Metge, catalana, s'ha acabat, eh? No, potser n'hi ha una, sí, la, no sé què, Alemanya, sí, això ja me l'oblidava, per força, no sé com se diu ara, no me'n recordo, una d'Alemanya també, ben anotada, text encarat, grec en un costat, català a l'altre, llatí i català, eh? Ara, això no existeix a Espanya, eh? No, ja podeu estar ben orgullosos, eh? Això ho porta en García Gual, que és amic meu. Li vaig dir: hombre, Carlos, ¿por qué no ponéis el texto original griego y latín al lado? Diu: porque en la editorial me dijeron que esto se iba al doble de papel. Diu: claro, se va al doble de papel. Dic, sí, és, aviat es calcula, oi? Una pàgina en grec i al costat del català, o el castellà. Se va al doble de papel, però se va al doble de sabiduría. Diu: sí, chico, però se ve que a nadie lee griego ni latín, i entonces, pues, diu, bueno, clar, anem malament, perquè aquí ja s'hi ha de posar allò que deia d'Horts, arbitrarisme, que no és el mateix que arbitrarietat, eh? S'hi ha de posar unes forces, escolta, nosaltres paguem això, i ja està, perquè això aquest país ho ha de tenir, que ho ha de fer en Cambó. No, no, és com en Rockefeller, en Cambó, home, va fer una cosa molt greu després, és veritat, eh? I potser hi ha encara que hi ha algú que deu estar pensant: home, Llobet, digues per cent que en Cambó va pagar l'armament en Franco, eh? O una part. És veritat, és veritat, és veritat. Va pagar molts diners a favor de l'exèrcit nacional, el franquista. I això, per això no li van posar un bust a la Vila Itana fins fa 10 anys, eh? Recordeu? No ho saben. Llavors va passant el temps, la gent es perdona, van posar-se en relleu altres coses, totes les positives d'en Cambó, que són moltes, evidentment són moltes, tot el llegat pictogràfic de pintura que està a Montjuïc, la Bernat Metge, la Bíblia que va fer Cambó, la Divina Comèdia que va fer en Segarra, que es va publicar, ell ja no la va veure, es va publicar l'any 47, la d'en Segarra, i ell es va morir el mes de juny o juliol d'aquell any. Jo vaig néixer, ho dic perquè tu ho has dit abans, jo vaig néixer el desembre. Jo per poc no sóc com l'herència d'en Cambó. Hauria estat molt bé, sobretot l'econòmica. Oh, que n'era de ric, en Cambó, Déu meu. Que n'era de ric. En Cambó se'n va anar, perdoneu, eh? Però això és perquè no us avorriu. No us vull pas avorrir. En Cambó se'n va anar a l'Argentina, que no hi havia electricitat, només a Buenos Aires i pocs llocs més. Va dir: jo electrificaré tot el país. És molt gran, l'Argentina, hi ha molta població, ja n'hi havia a l'època, l'any 30 devia ser això, quan es va cansar de fer política aquí, perquè no, ja no estava ni amb la república, ni amb la monarquia, ni amb sa mare. I, bueno, doncs va, imagineu una persona que és l'amo de l'electrificació d'un país tan enorme com l'Argentina. Immensament ric, fabulosament ric. Sí. No, fabulosament, no és un cas dels pocs, és el més semblant al cas de Marc de Mallorca, que no va fer ni molt menys les coses bones que va fer en Cambó una mica per equilibrar les dolentes, no? Bueno, jo li dic molt de respecte. Conec els fills, vaig conèixer la vídua. La vídua va viure fins fa 7 o 8 anys. Va viure molts anys, la vídua, molts anys. I conec els nets.
molts, va, perquè vam anar al col·legi, no sé què, ens vam conèixer, conèixer tota la família. En fi. I jo vaig convèncer en el fill d'en Guardans, que és l'hereu ara de la casa, en Francesc, que és jove, de 50 i pico d'anys, vaig convèncer en Francesc per fer aquesta operació de quioscs. Vaig dir, Francesc, mira, fes això a quioscs. I per demostrar que no baixeu del burro, posa-hi el grec i el llatí al costat. I és com ho fan, eh? És bilingüe. Això ja és més acusat encara pel quiosc. En principi un, tots nosaltres ho tenim quan hem comprat a la llibreria, i bueno, ja se sap. O compraríem el quiosc i ens estaria molt bé que hi hagués el grec i el llatí al costat. Però el quiosc compra molta gent que mira, vull tenir una mica idea d'un diàleg de Plató, d'una obra d'una tragèdia de Sòfocles, una comèdia d'Aristòfanes. Hi ha molta gent, eh? Se n'han venut 13 o 14.000 de la primera entrega. No està mal. No està gent malament. I va dir, no, posarem l'original grec i llatí també, el que toqui. Molt bé, molt bé. I van fer una llista, van fer una llista de 50 que són els que sortiran. Me'n va treure algun, me'n va treure algun altre, i bueno, i llavors ja va intervenir en Cornudella, que era l'editor, amb més autoritat que jo. Eh? Jo només li vaig dir un dia, Francesc, ara que s'ha mort el teu pare, deixem que torni a explicar una idea que li vaig estar explicant al seu pare durant 20 anys. Senyor Guardans, el gendre d'en Cambó, eh? Això s'hauria de divulgar més, home. No veu que valen 5.000 pessetes cada exemplar, o 6.000 cada exemplar de la parlant metge. Això no pot comprar ningú, només els rics. Sí, no sé què, però la distribució... No hi va haver manera. Vam parlar amb l'Enciclopèdia Catalana, amb la 62, amb les... No hi va haver manera. Amb Vallcorba, com Quaderns Crema. I al final, bueno, el seu fill, que és més jove i és més dinàmic i més pragmàtic, que sé jo, ha aconseguit situar això als quioscos, que ha estat molt bé. Ja vaig acabant, eh? Doncs bé... A la Roma renaixentista la cosa, com us deia, va ser lleugerament diferent, perquè qui es va encarregar de contractar els grans arquitectes, pintors i humanistes no va ser pròpiament un clima favorable, eh? El clima que hi havia era eclesiàstic. Molt polític a l'època també, militar. No va ser un clima favorable de la societat civil, en sentit ampli, o d'un estament burgès molt poderós, com és el cas de Milà, Màntua, o Bolònia, o Florència, sobretot, sinó una estructura de poder molt més limitada que va ser el papat. I ara pregunto, que és allò que abans us comentava, anticipant-me, per anar a parar la nostra realitat de cada dia, hi ha a la Barcelona del nostre temps un clima de suport decidit i evident i una política de munificència prou generosa i exterior a tot interès de partit, com perquè flori allò millor del que queda del llegat humanístic de la tradició occidental o del llegat pedagògic de la tradició catalana, eh? Això no m'ho he posat, però ja ho afegiré després. Això encara és més pràctic i més, i està molt més a la vora. Això està molt a la vora, eh? Alexandre Galí, tota la tradició dels grans pedagogs catalans del temps de la República i del temps de la Guerra Civil i de l'Escola de Mar, etc. Totes aquestes grans institucions pedagògiques, que eren les més importants, juntament amb les de Madrid. Madrid capital, eh? I res més. Madrid i tot Catalunya. Bueno, si no s'ha perdut és gràcies a vosaltres i a les vostres, les institucions que teniu, que manteniu la flama, no? Doncs bé, no pensegeu que és una pregunta absurda aquesta que us he fet. No fa ni 100 anys, us ho deia abans, la casual unió d'homes com Prat de la Riba, Puig i Cadafalch, Francesc Cambó, Eugeni d'Ors, va ser la responsable d'una florida literària, artística i sobretot pedagògica, que encara és l'enveja de tots els catalans que ens dediquem a aquestes arts. Hi ha, en general, al nostre continent, un clima favorable a la producció literària i artística de la mateixa magnitud que la que es va viure no solament a Florència, sinó també a moltes altres ciutats d'Europa, des de la baixa edat mitjana fins a aquella època de gran dinàmica intel·lectual que van ser la França, l'Alemanya o l'Anglaterra del segle dels llums, és des del segle XII, potser des de Carlemany i tot, eh? Imagina Carlemany, que era germànic, eh? Carlemany és un alemany. Carlemany, cap de fi del que quedava de l'imperi romà transformat per la via civil, diguem-ho així, en fi, emperador, sacro emperador, emperador del sacro imperi romano germànic, capital actual a Aachen, és a dir, a Aquisgrà, voltat de bàrbars, perquè tampoc no... S'havien empaltat una mica, això és veritat, contra el que vau veure a la pel·lícula Gladiator. És veritat que totes les hordes del nord d'Europa, a mesura que avançaven sobre el territori romanitzat, demostraven un cert interès amb les formes de cultura que anaven trobant, que eren les romanes. I fins i tot amb literatura, i amb... això està demostrat. Ha costat molt, eh? Sempre es parlava d'això, dels bàrbars i de la fosca edat mitjana. No, no, s'ha demostrat que van estar molt atents, perquè van veure que era un sistema, sobretot des del punt de vista civil, comercial, mercantil, arquitectònic,
que eren molt eficaços, sabien fer aqueductes, sabien fer camins, sabien fer moltes coses que ells no sabien fer. I van dir, bueno, la qüestió és que ara els amos som nosaltres. És veritat, van anar reduint Roma, el que va quedar l'imperi bizantí. No? Ara els amos som nosaltres, però moltes coses que ens han deixat ells doncs, les utilitzarem. Per tant, Carlemany doncs, va, tenia un cert... Però vaja, no hi havia res, no hi havia res. Ells en van anar a buscar a Escòcia, dos o tres intel·lectuals de prestigi que hi havia en aquell moment, finals del segle VIII, i els va fer portar a la cort europea, a la cort continental, vaja, a la cort d'Aquisgrà, perquè comencessin a divulgar una cosa que ja s'estava perdent. Després llavors va confondre, parlo del VIII, i va ressuscitar el XIII. Jo per això a vegades penso, quan diu, home, Lluventus és tan pessimista. I penso, no, potser no, aviam, això Carlemany va fer aquesta gran reforma. El que se'n diu la... Com se'n diu en llatí? La restauratio, la restauratio de Carlemany. En restauració de certes coses antigues, no? Grecollatines. Després es va com mig fondre. Al segle XII, tota la civilització trobadoresca i tota l'artúrica, que és molt culta, mig envoltada de cultura celta, és veritat, però en fi, va donar coses importantíssimes també. Ja ve el XIII, allò ja ve la figura de Dante, que és bastant aïllada, per entendre'ns. Allò ja no. Ve la del XIV encara és una mica aïllada, la de Petrarca. Allò ja ve el XV i l'herència petrarquista, el XV, el XVI, italians i tot, i Europa, tota Europa. Els grans humanistes de la cort de Carles V, els grans humanistes de holandesos dels Països Baixos, com Erasme de Rotterdam, allò és a tota Europa, hi ha una quantitat de gent que saben grec i llatí, que tenen una saviesa, que et quedes turulato, que dius, Déu meu, i que tots, fixeu-vos bé, que no perquè s'hi vagin això, tots tenen un tractat sobre l'educació de les criatures, tots. Lluís Vives, Erasme, Luter, totes aquestes persones que sabien molt, havien estudiat molt, parlen de moltes coses i inevitablement apareix un punt en què surt això. Per què? Perquè la gran tradició grecollatina de constituir una bona ciutat anava al costat de tenir una bona educació. És a dir, es considerava que el bon ciutadà era el ciutadà educat. Que és una cosa molt lògica, és molt lògica. No sé... Inclús fent un estudi econòmic, s'ha demostrat que tot el que es gasta a Finlàndia, que es gasta molts diners, tot el que es gasta a Finlàndia en pagar bé els professors, que estan molt respectats a Finlàndia, però enormement respectats, la gent s'inclina quan passa un professor, treu el barret, senyor professor. Tots els diners que es gasta a Finlàndia en el sistema educatiu, que és una barbaritat, molt, de fet se'ls estalvia i encara hi surt guanyant si descomptem tot el que no ha de pagar de canvi de cabines telefòniques, de mobles de mobiliari urbà, de pintades al carrer, d'assassinats i les indemnitzacions corresponents, etc etc. Bueno, i coses ja més delicades i més... I que no costen diners, però costen... perquè són molt greus, no? Les violacions, etc etc. Les imprevisions sexuals, que és un cas també que és gravíssim, porta noies jovenetes a quedar embarassades, bueno, tot això. Tot això s'ho estalvien, tant econòmicament com, diguem així, moralment, perquè posen molts diners a l'educació. I us dic, el còmput final s'ha demostrat que s'ho és favorable. Dic, escolta, és a dir, que... Doncs mira, seria fàcil, no?, anar amb un ministre d'Espanya, de França, d'Itàlia, i dir, escolta, dediquin en comptes de l'1% del PIB, el 3, el 4 del PIB, perquè després ja veurà, després ho recuperarà amb estalvi. I no he d'estudiar això, però no sé, perquè Finlàndia, que eren bàrbars, clar, els finlandesos també eren bàrbars, tot el nord d'Europa, ho he d'estudiar. Com és que s'ha tornat tan cultes, no? Això per mi que deu ser influència de Catalina la Gran, que tenia, clar, tenia... Sí, no, ho he d'estudiar, O sigui, no em voldria precipitar, ho he d'estudiar. Però Catalina la Gran, que tenia la seu a Sant Petersburg, estava tocada a Finlàndia, i ja sabeu que, bueno, Finlàndia va ser russa durant molt temps, i com que Catalina... Sabeu que li feia els plans d'estudi a Catalina la Gran? Tots els plans d'estudi del que llavors era la cosa universitària que començava el batxillerat, anava junt. És a dir, de fet era la primària i després ja l'universitat era batxillerat i el que ara se'n diu universitat, però ja començava amb el batxillerat. O sigui, ser batxiller era un pas, bueno, anava junt amb ser llicenciat. Doncs va ser Diderot, que és un dels autors de l'Enciclopèdia Francesa. Tenia, clar, els intel·lectuals francesos del XVIII tenien tant de prestigi que Catalina... Li va enviar una carta, un missatger, a través de l'ambaixador, el que fos, vingui de seguida, que tots parlaven francès a Sant Petersburg, era la llengua diplomàtica de tota Europa, es van entendre de seguida, li va fer un pla que està editat, no està traduït, però
Si voleu us el tradueixo, jo us el regalo. Almenys una fotocòpia en francès, això sí, que t'agradarà? Una fotocòpia en francès. Us porto una fotocòpia de l'edició francesa Carnier, que allà hi és, tinc l'obra completa. I clar, li diu una cosa, no la diré ara, però la tinc per acabar la conferència, us la diré després. Però a mi fill li va fer un pla d'estudis que és impecable, és impecable. I Catalina va dir, per això m'imagino que per influència de Sant Petersburg, que va tirar més a Finlàndia que a Moscou, després ja sabeu que al final la capitalitat aniria per a Moscou, és que era molt més fàcil anar amb vaixell de Sant Petersburg a Finlàndia, era molt més fàcil que anar per terra de Sant Petersburg a Moscou, quan no hi havia cotxes ni trens, era molt més fàcil. Per tant, ara ja començo a tenir la clau, ja veieu. Parlant amb vosaltres, començo a tenir la clau de per què l'educació finlandesa és tan extraordinària. Ho he d'estudiar. Doncs bé. No cal que respongui a aquestes preguntes que us feia, que són retòriques, no? Allò que domina el panorama de les societats contemporànies a Occident d'una manera ja tradicional i cada cop més a tot el món és una altra cosa, no? No és tot això de les humanitats i l'educació, no, és el mercadeig, les finances, la cultura del capital, els mitjans de seducció col·lectiva, sobretot els audiovisuals, no? I coses d'aquest calibre. Ho sap tothom, no? I quasi anava a dir com el poeta Foix, i és profecia, no? Ja es veia venir, ja passava el que, segons la lògica burgès o capitalista, era previsible que passés. Mireu si era previsible que Gustave Flaubert, cap a l'any 71-72, és a dir, després de la Comuna, o potser abans, potser durant la Segona República, no sé, però en fi, en vida de Flaubert. Flaubert li va escriure una carta amb un amic seu, ara no recordo qui, i li va dir, escolti amic, això està en la seva correspondència, diu, s'ha adonat que en la reforma del pla d'estudis, que se n'han fet a cada país contínuament, aquí a Espanya som especialistes, són reformes contínues, s'ha adonat que la reforma de tal ministre de l'Educació Pública té 50 línies el tema de la gimnàstica i només en té dues el tema de l'educació de la literatura francesa. Clar, i Flaubert és catalitzat, però és que és que ja estic parlant de mitjan segona meitat del segle XIX. Era molt a l'inici del que se'n diu el capitalisme i l'ordre en el qual l'econòmic vivim, inevitablement, és aquest. No? Ja en els seus inicis, Flaubert ja se m'ha donat de seguida, aniran a tirar cap a la gimnàstica, bueno, avui dia doncs són altres coses, és l'audiovisual, no sé què, la quantitat de nois joves, per exemple, jo tinc dos nebots que ho fan, dos fillols, que fan cine, a l'escola de Terrassa, perquè hi ha una escola que depèn de la UB, que és que està a Terrassa, costa molts diners, té un règim com semi-privat, els pares s'ho poden permetre, però jo, bueno, però un dia vaig acompanyar d'aquests nebots i hi havia centenars de persones estudiant cine, i vaig pensar, veiem, un país que amb 100 anys d'història del cine ha donat Buñuel, Saura, Almodóvar, Almenàvar i dos o tres més, no pot ser que necessiti 100 directors de cine cada any o 200, que són els que sortiran cada any. No pot ser. Què faran aquests nois? Doncs faran d'ajudants de càmera, faran de... o d'altres coses, o repartiran, que sé jo, pel carrer. No s'entén això. No. És l'única cosa amb la qual estic d'acord amb el Pla Bolònia, l'única, que no es pot enredar la gent a fer una carrera que després veritablement no la podran exercir, això sí, amb l'única cosa, no sé que sigui una carrera molt vocacional, com és història o filosofia o filologia, això sí, això dura per tota la vida, és un ensenyament per tota la vida, però una carrera com tècnico-científica, com aprendre a dominar el cinema, i després que no hi s'hagi d'acabar el carrer, això veritablement... Però és el que està de moda. Ramon Llull, que està allà al CCCB, té ple d'estudiants audiovisuals. Sempre em faig aquesta pregunta. I jo els dic, i d'orals no n'hi ha, de cosa oral i escritural? Els orals escriturals no hi ha facultat dels mitjans oral escriturals, podria dir així. No, són els audiovisuals. Tenen un gran prestigi. Bé, aquests nois ja sabeu, s'han educat tots veient la televisió i ara veient les imatges amb aquests telèfons tan sofisticats. Es fan fotografies, se'n poden fer, se'n poden rebre, de tot, vaja, es poden fer veure pel·lícules, és molt apassionant, és apassionant, sobretot si no tens mòbil, com jo, que no en tinc, portàtil. Si no en tens, et quedes molt parat, Això és com les àvies que no saben ben bé com va això de l'ordinador i veuen la quantitat de coses que es poden fer en un moment, no? Això sí que hi ha arribat. És útil per treballar en textos, això és molt útil. Es queden meravellades,
Bueno, com va passar també quan vam posar la televisió. Costa molt d'entendre, com va la televisió. Com és que a casa veiem un senyor que està a Nova York, en directe? Me costa molt d'entendre. Costa molt d'entendre. Però el que hi hagi d'aquí de ciències en diria, no, va, és molt fàcil, això, les ones, no sé què. Quin misteri extraordinari. Estàs a casa teva, i inclús a vegades pot ser que no tinguis ni antena, eh? Bueno, sí, alguna antena has de tenir, m'imagino. Però, bueno, costa molt d'entendre. En fi, ja vaig acabant, estimats amics. Es veia venir, doncs, ha passat el que era previsible que passés, eh? Per això no crec, jo no crec, però els meus amics, com us deia, sí que m'ho diuen, si va passar això de Carlemany, i després va venir el Petrarca, i després va venir el segle dels llums, i després hi ha hagut com intermitències. No et preocupis, d'aquí 100 anys, potser 80, jo sóc que no ho veuré, eh? Vosaltres potser sí, però d'aquí no sé quants anys, ja ho veuràs, tot això de la imatge quedarà desprestigiat i de sobte tornarà a florar, eh? La gent parlarà, Quo Vadis, es diran l'un l'altre, eh? On vas, eh? En llatí. At mingre, eh? A fer pipí, eh? Ai. El que sigui, vaja, no ho dec haver conjugat bé, però bueno, ja m'heu entès, ja m'heu entès. No sé, més aviat, bueno, tant de bo, tant de bo. No, és que és constant, eh? La història d'Europa amb això és constant. Ha anat baixant i pujant, baixant i pujant. Ja ha tornat a eclipsar-se, ja ha tornat. Bueno. Doncs bé, jo crec que serà difícil que torni aquell moment històric en què moltes ciutats i moltes societats de l'Occident atorgaven una importància cabdal a la producció de les obres de l'esperit, que són bàsicament les que ofereixen els homes de lletres i els artistes. Potser la Berlín dels nostres dies és una excepció, amb una quantitat enorme de despesa municipal i estatal dedicada al conreu indiscriminat de literatura, art, teatre o música en les seves formes d'expressió més compromeses i més clàssiques per una banda i més posades del dia per l'altra. Fan meravelles, estan fent meravelles a Berlín. Una ciutat que ha sigut molt protegida des del final de la Guerra Mundial, de la segona, i continua aquesta protecció. Ara ja no té sentit, no en té tant, vaja. Doncs continua. Els lloguers no poden pujar més d'un preu determinat al metre quadrat. Està molt bé, eh? Això són disposicions municipals avalades pel Parlament, pel Bundesrat alemany, eh? Per tant, com que els lloguers no poden pujar molt joves de la resta d'Alemanya, tenim present la gran vida cultural que hi ha a Berlín, que també està subvencionada, se'n van a Berlín. I ara és una cosa que es veu, i ara fa anys que no hi he estat, però es veu que és extraordinari, l'ambient que hi ha de gran cultura, gran civilitat, bon ensenyament, gran... Es veu que és extraordinari. Bé, doncs em sembla que en aquests moments no es poden citar gaire més exemples a tota Europa. En altres temps, sí, penseu que als anys 30, Jean-Paul Sartre, el filòsof existencialista francès, als anys 30 va dir, hi ha tres grans ciutats a Europa, situeu-vos, l'any 30, l'any 30, del segle XX, 1930, hi ha tres grans ciutats a Europa, Berlín, París i Barcelona, va dir. Ara aneu a preguntar, digui'm tres grans ciutats, ara potser sí, ara potser es tornarà a dir això, i també entraran aquestes tres, eh? Berlín està molt bé, París entrarà tota la vida, París no sortirà mai del rànquing, perquè és una cosa... No, és que hi ha la naturalesa, que per ella és el que va crear Déu, que és extraordinari, allò és el que ha creat l'home més extraordinari que és París. Sí, és que et quedes... És extraordinari, no? Bé, doncs potser Barcelona tornarà a estar en el rànquing, potser sí, però ja no és ben bé per les raons que ho deia Sartre, eh? Sartre ho deia per l'ambient que hi havia al paral·lel, això sí, que era molt notable, ara el volen ressuscitar, que costarà molt, però ho deia també per això, perquè estava a punt d'arribar a la República, això mateix estava a punt i ja hi havia un clima intel·lectual molt, tot el que havia creat en Prat de la Riba, l'escola de bibliotecàries, les bones escoles pedagògiques, Sartre ho deia en general, eh? Molt bé. Doncs bé, de Barcelona, com us deia abans, això ara em sembla que no es pot dir, perquè les nostres autoritats semblen la mar de contentes pel fet d'haver convertit la ciutat en allò que ells mateixos anomenen una marca, això ho diuen ella, o la millor botiga del món, com us deia abans. Ja no podem dir en absolut que la cultura europea posseixi una unitat,
De fet, ara passo al tema general de tota Europa. Quina unitat té, no?, que li sigui atorgada per les seves arts, la seva pedagogia o la seva literatura? És a dir, per les coses de l'òrbita humanística, no? Aquesta unitat, que l'havia tingut, sens dubte, ara no existeix, no? Si hi ha una cultura comuna a Europa, en aquests moments és més aviat, ja ho sabeu, la cultura de l'MP3, de l'iPod, el telèfon portàtil, la moda juvenil, les videoconsoles, les noves tecnologies i totes aquestes coses que han vingut, fixeu-vos bé, han vingut totes, quasi totes, de l'àmbit nord-americà. Tanmateix, ara us diré una cosa en favor dels Estats Units, i no cal que la llegeixi. Quan s'haurà acabat o estiguin en molt mala situació, tothom s'està apuntant al carro d'aquests plans de Bolonya, que són civilins, no és que siguin, són perversos, perquè amaguen molta més cosa de la que diuen, no? I per tant, acabaran les universitats sent llocs on es fabrica només el poder que es necessita a efectes de mercat, de debò, que serà així, amb unes quantes que quedaran allà perdudes i desgraciades, sense cap subvenció de ningú, que seran les d'humanitats. Pedagogia inclosa, potser. És el terreny de les humanitats, no? Això pot passar, no? Doncs llavors, com que els americans tenen molts diners, el que digui, bueno, jo em puc estudiar bé literatura grega, o literatura romana, o sànscrit, indoeuropeu, paleontologia, paleografia, aquestes coses tan antigues, que aquí ja no es faran, Amèrica, segur. A Amèrica, clar, hi ha una gran tradició, ho entendreu de seguida. Cada vegada que faig un excurs és com si pogués ser tota una altra conferència, em sap molt greu, no vull pas despistar-vos. Però fixeu-vos bé, la migració jueva europea a Estats Units, que va ser ja de tot el segle XX i molt especialment a partir de l'any 33, de l'arribada de 1933 quan puja el règim nacional socialista a Alemanya, la migració jueva, que va ser tan enormement important, i per això es troba sobretot concentrada a la costa est, clar que és on s'arriba, des d'Europa s'arriba a Nova York i a Boston, i aquests llocs, i a Washington, bueno, a la costa est, que ha deixat un solatge, i encara està ple d'intel·lectuals jueus, fills de jueus, fills de la migració, però són jueus. I els jueus tenen un respecte sagrat i extraordinari per la tradició. La tradició, que és el nom que es dona a les bíblies considerades legítimes, les masorètiques, la masorà, en hebreu, la masorà és la tradició. Els jueus tenen un enorme respecte, enorme. I llavors, clar, qualsevol cosa que sigui antiga els hi desperta molt d'interès. Qualsevol cosa antiga els hi desperta molt de... el tanto, això és important, no? És curiós. Que els seus fills es dediquin a les lletres molt assíduament. Ja hi havia, ja hi havia hagut el famós quadrivium, que era la branca científica de l'ensenyament secundari, de l'ensenyament secundari medieval. Ja sabia que hi havia astrologia i música, geometria i aquestes coses, però aquí l'èmfasi es va posar sobretot en les qüestions que es consideraven més vinculades, per això us dic, la dimensió cívica, ètica, política, civil, ciutadana, que té l'educació de les humanitats, perquè és que ella la té, més que ningú. I diu que els pares actuïn de manera que els seus fills es dediquin a les lletres molt assíduament. Ensenyeu-los a pensar i a escriure correctament. Ja resulta que és el punt més fluix que tenim en l'índex de Prisa, si no m'equivoco, és la capacitat de comprensió d'un text i d'escriure, i les matemàtiques, no? Que també són bastant abstractes, com les idees, no? Ensenyeu-los a pensar i a escriure correctament i no creieu haver-los ensenyat prou fins que no veureu que els nois convertits en bons escriptors i bons lectors. I continua la cita més avall. Que els pares recorrin després als poetes, oradors, filòsofs i sobretot que intentin comptar amb mestres sol·lícits dels quals els joves puguin aprendre tant els bons costums com les lletres. Aquesta qüestió serà perdurable sempre, tota la vida. Ara se'n parla menys, però educació i ètica, per descomptat, però clar, educació i ètica, que vol dir formar, no?, el que se'n diu una assignatura que no caldria ni que existís. Si tota educació és cívica, ja s'obre l'educació per la ciutadania, m'entens? En certa manera està de més, perquè es pot fer molt de civisme ensenyant filosofia, literatura i fins i tot matemàtiques. Molta. Però com que s'ha perdut aquesta concepció de l'educació com a instrument aliat de la civilitat, doncs s'ha de posar una assignatura. I això és una cosa realment estranya. Això que us he dit és un passatge d'un llibre de Leon Battista Alberti, que no era pedagog, sinó més aviat home dedicat a l'arquitectura i les belles arts. Però no penséssiu que aquest ideal, que uneix entre si la idea greco-llatina de l'alumne ben format i la polis ben, o ciutat ben constituïda, sigui una cosa que ens cau molt lluny. No, en ple segle XX, el gran pedagog català Ramon Rocabado escrivia al seu llibre Compendi d'Educació Civil aquestes paraules.
Quin és el senyal més cert i immediat de l'esperit de l'home? Està fet com amb el sistema dels problemes d'Aristòtil, també. Pregunta i resposta, i ell mateix es respon. Quin és el senyal més cert i immediat de l'esperit de l'home? La paraula, do exclusiu de l'home, facultat que permet expressar les idees i comunicar-les, revelant l'existència d'una consciència comuna a tots els homes. O bé, diu també aquest llibre, quina és la causa que l'home civilitzat sigui superior? Resposta, la vida en comú i les relacions entre els homes aplegats en una ciutat, que fan que els uns amb els altres es comuniquin les idees i els sentiments, estimulant-se així les facultats, i que per satisfer aquestes necessitats s'activin les arts i, en resum, es perfeccioni l'home enter. Era una idea de clara empremta ciceroniana, absolutament, però que encara posseïa valor i dignitat fa menys de 100 anys. Aquesta reflexió de Rocabado, doncs, no és fruit del romanticisme. Està escrita l'any 1920, quan Catalunya acabava de sortir de segles d'incúria, manca de llibertats, menyspreu de la llengua pròpia i tot el que sabem. I no n'havia sortit del tot encara. Si un pensament així de clara inspiració noucentista va ser possible en ple segle del desenvolupament tècnico-científic industrial, que és el segle XX, també podem pensar que podria reformular-se en termes anàlegs un dia o altre. Hem de recordar que, i ara surt allò que no us he dit abans, que quan Diderot, per encàrrec de la tsarina Catalina la Gran, va redactar un pla d'estudis per a la nova Universitat de Sant Petersburg, que volia dir, ja us dic, l'educació dels nois des dels 14 anys fins als 25, pràcticament, o 14 o 15 fins als 23. Quan li va redactar aquest pla d'estudis per a la Universitat de Sant Petersburg, de nova planta, va escriure aquestes paraules, diu Diderot, li diu a la tsarina Catalina. Tot el que té a veure amb l'educació pública no té res de variable, res que depengui essencialment de les circumstàncies. El fi de l'educació sempre serà el mateix en qualsevol segle, fer homes. Ara hauríem d'afegir i dones, naturalment. En aquell moment no, Fer homes, i ara ho afegeixo, fer homes i dones virtuosos i il·lustrats, i virtuoses i il·lustrades. Tant de bo algú tingui aquesta idea, el pensament en vista d'un futur que, a hores d'ara, és almenys una esperança. Amics i amigues, moltes gràcies.